Molt benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Bé, com sabeu, el Centre d'Estudis, ho dic perquè aquí hi ha molta gent que potser no sou els habituals del Centre d'Estudis, organitzem tot el que és la formació d'Administració de Justícia, Execució Penal i també del Departament de Justícia i alhora portem recerca amb les matèries pròpies del Departament. Però també tenim tot unes activitats que són aquestes jornades obertes, com la que fem avui, amb la qual nosaltres treballem de forma col·laborativa amb altres organitzacions i institucions, com és en aquest cas amb la Universitat de Barcelona, per tractar de temes que siguin d'actualitat, com és avui aquestes jornades que fem sobre les supervivents de tràfic d'éssers humans en el procés penal. Bé, el tràfic de persones és un fenomen en augment i una vulneració dels drets humans. Aquest tràfic, amb finalitats d'explotació sexual, és una modalitat de la violència contra les dones que, malauradament, està present a la nostra realitat i sol tenir greus repercussions sobre l'estat psicològic de les víctimes. Aquestes repercussions depenen de diferents criteris: els mitjans concrets de coerció emprats pels tractants, la durada del tràfic, els mecanismes de resiliència de les dones, el seu origen cultural i moltes d'altres. L'impacte psicològic de la tracta en fins d'explotació sexual és únic i varia en funció de cada persona. En l'àmbit penal, el nombre de processos sobre els casos de tràfic d'éssers humans és creixent, i l'enfocament victimocèntric de les processos requereix conèixer i entendre quina és la situació de la víctima. L'aspecte psicològic és cabdal per entendre els fets i per valorar-los, però també per no revictimitzar la víctima. En la jornada d'avui volem posar de manifest el desenvolupament d'eines i formacions per garantir la millora d'assistència a les víctimes considerant la seva condició. És per això que avui comptem amb la participació de Marcos González Beifrus, director del projecte PHIT, Psychological Health Impact of Trafficked Human Body for Sexual Exploitation on Female Victims, i professor titular de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona. PHIT és un projecte europeu coordinat amb la Universitat de Barcelona i està financiat per la Comissió Europea a través dels fons de seguretat i interior, la Direcció General d'Immigracions i Assumptes d'Interior. En el marc d'aquest projecte, visualitzarem un vídeo que ens explicarà els objectius del programa i el treball realitzat. Per parlar de l'afectació psicològica de les víctimes, aspecte fonamental en el seu tractament, tenim a la senyora Mar Ramos Gascón, psiquiatra de l'Hospital Vall d'Hebron, que ens aportarà una visió més concreta sobre la diferent simptomatologia del dany psicològic que presenten aquestes víctimes. Pilar Izaguirre Gracia, fiscal delegada d'Estrangeria de Barcelona, ens parlarà de l'acusació penal i el paper de la víctima en la fase d'instrucció i del judici oral. I finalment, tindrem una taula rodona sobre les dificultats que tenen els jutges i les jutgesses en les fases d'instrucció i del judici oral, on els processos de tràfic d'éssers humans formaran part d'aquesta taula Àngels Vives Larruy, magistrada de la secció 6a de l'Audiència Provincial de Barcelona, Maria Gavilán Rubí, magistrada del jutjat de primera instància número 99 de Barcelona, totes elles expertes sobre aquesta problemàtica. Bé, jo només em resta ja que agrair la vostra presència, donar-vos la benvinguda en el Centre d'Estudis i dir-vos que estem a la vostra disposició per qualsevol de les coses que necessiteu. Jo, en primer lloc, el que volia és començar per els agraïments, no? Els agraïments d'una banda al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat per haver-nos acollit, per de seguida haver dit, bueno, aquesta feina que heu fet ens interessa i podem compartir una jornada de formació en un tema que en el fons és el tema
de les violències, no?, contra les persones, i com aquestes violències moltes vegades no són només físiques o no tenen només conseqüències físiques, sinó que tenen conseqüències psicològiques, i com s'ha de conèixer, no?, quines d'aquestes conseqüències per poder primer entendre què està passant, segon, valorar adequadament el que està passant i sobretot no empitjorar el que ja s'ha fet. No? Això és especialment important en el tràfic d'éssers humans, perquè aquesta violència és especialment dura, com ha quedat en relleu al vídeo. No? Per al temps, per les motxilles que es porten, per als mitjans coactius, no? Per tant, l'impacte psicològic és molt evident, i per això va sortir aquest projecte, no? Que ara simplement avui, doncs, el que volem fer és, bueno, una jornada, participar en una jornada formativa en aquest àmbit, no? A banda d'agrair al Centre d'Estudis la sensibilitat i l'acollida per fer aquesta jornada, també lògicament volia també agrair especialment a les supervivents, no?, que, bueno, presten aquest testimoni, que és dur, però que crec que serveix molt per, no dir veritats, no? No es tracta de compartir tot el que diuen, però sí que es tracta de, a partir del que diuen, veure com ho viuen elles, i per tant, bueno, l'enfoc victimocèntric crec que passa per aquí, passa per escoltar, i passa per escoltar quina és la seva vivència, no? I jo vull agrair a aquestes tres persones, i vull agrair especialment també a les entitats que són les que ens van facilitar l'accés, no?, a aquest projecte europeu. Jo ara no vull extendre'm i perdre el temps en l'explicació del que ha estat el projecte, però és un projecte on han participat diverses institucions de diversos països, però d'entre elles era fonamental que això no fos només un projecte de recerca universitari, sinó que aquí fossin partners també les entitats, no?, i en aquest cas tant SICAR.cat com Projecte Esperanza, com APRAM, com després la Unitat de Tràfic d'Éssers Humans de l'Ajuntament de Barcelona, que també va col·laborar directament aportant i donant-nos el contacte amb les víctimes. Jo vull agrair el seu rol, no?, i la seva actitud al llarg de tot el projecte. Jo ara no vull estendre'm gaire, perquè crec que l'important és que passem ja a la concreció dels problemes, no? Jo només volia fer algunes reflexions molt curtes sobre els reptes de l'enfocament victimocèntric, no? Perquè això de l'enfocament victimocèntric ja ho tenim incorporat teòricament, i sempre que es parla d'enfoc victimocèntric es diu, no?, l'enfocament, la perspectiva de drets humans, no?, la perspectiva integral del fenomen, la perspectiva de no intentar estereotipar les víctimes, no? I jo crec que això és cert, i això en part ja està recollit a l'Estatut de la Víctima de Delictes, i està recollit especialment a la Guia de Criteris d'Actuació Judicial respecte al Tràfic d'Éssers Humans, que va presentar fa molt pocs mesos el Consell General del Poder Judicial. Aquí hi ha hagut la coincidència que el nostre projecte i la guia, doncs, apareixen en un mateix lloc. Jo crec que en aquí ja es parla, no?, d'aquest enfoc victimocèntric, però jo crec que també, a part de l'enfoc de drets humans, de l'enfoc integral, de l'enfoc sense estereotips, cal, aquest enfoc victimocèntric cal que passi per determinades coses, no?, a les quals jo ara em referiré molt breument. Una, primer, parlar de supervivents i no de víctimes. I jo crec que el vídeo ho posa en relleu. I són persones, per tant, que efectivament han estat víctimes d'un delicte, però que han passat i que tenen un futur, i que se les ha de contemplar des d'aquesta activa. Segon, escoltar-les. Al vídeo hem intentat fer un exercici que era tot un repte. Era no distorsionar veus, no distorsionar imatges. Evidentment no volíem presentar la imatge de les persones, però sí la seva veu, el seu testimoni directe, sense cap tipus de distorsió. Que són, insisteixo, tres testimonis, i un pot compartir més o menys el que diuen, però jo crec que sí que aporten aquesta visió de com viuen les supervivents l'actuació, en aquest cas, de policia i procediment judicial, no? Segon repte, intentar entendre el fenomen. També sortia en el vídeo per de diverses de les persones, no? Però intentar entendre que el tràfic d'éssers humans, o que les supervivents, tenen un passat, i tenen un passat que
ha estat normalment, i aquí en el projecte hem fet investigacions interessants que no tindrem temps d'explicar, hem fet històries de vida de més de 30 víctimes, doncs era un passat efectivament molt dur, on la violència ja estava molt present, no? I per tant, on aquestes motxilles afecten tot el que passa, i moltes vegades expliquen fins i tot el fet que hagin viscut en algun moment donat el tràfic de drogues com una sortida d'una realitat que no era ni molt menys fàcil, no? També s'ha d'entendre que el tràfic és tot un procés, no? Que durant el temps, amb una sèrie de mitjans, amb modalitats coactives diferents, però el vídeo també, jo crec, reflectia molt aquesta idea de la por que genera tot això, no? Aquesta por que no és només per mi, sinó per la meva família, això com em paralitza, això com actua en una violència prèvia. Per tant, aquí parlarem avui del trauma complex, no? No es tracta només de ser víctimes de tràfic, es tracta de com això afecta en tota una història de vida molt, molt complicada. L'element, per entendre el fenomen, l'element de la transculturalitat. És evident que si no entenem això, difícilment podrem entendre molts dels comportaments, no? I després que, com són supervivents, aquestes són persones que estan en processos de recuperació, on el procés penal, doncs, pot impactar, no? I almenys s'ha de conèixer quin és l'estat o quina és la situació d'aquest procés de recuperació, no? Però que més enllà d'escoltar i més enllà de conèixer, crec que el que després cal, i avui m'imagino que parlarem molt d'això, cal d'alguna manera adequar les formes d'actuació dels diversos agents a aquesta realitat, no? I aquí, com deia la Pilar en algun moment, el repte és molt gran, perquè és evident que els actors, els agents, tenen una funció. Hi ha unes garanties que s'han de respectar, i el tema és, bueno, respectant aquestes garanties i entenent qui és la seva funció, com es pot adaptar, com es pot adequar l'actuació de cadascú per entendre quina és la situació de les víctimes, no? I aquí en el vídeo han sortit, no?, tant en l'esfera policial com en l'esfera judicial, la importància dels espais que s'ocupen, no? La importància de les formes, com ens adrecem a aquestes persones, no? La importància del testimoni, realment, i això sortirà avui segur, el testimoni, que evidentment és necessari, és tan imprescindible, no hi ha altres mecanismes de prova que es podrien també fer servir més, si més no, per corroborar aquest testimoni. El tema, evidentment, que sortirà de la prova preconstituïda, no? I després el tema de la valoració de tota aquesta prova, no? Bueno, com podem adaptar la valoració d'aquesta prova per tenir en compte això, perquè no estem davant d'un delicte no violent, sinó que estem davant d'un delicte, bueno, de molta gravetat, no? I evidentment, i això sortirà també, ja sortirà en el vídeo, hi haurà temes de l'eje ferenda, no? De dir, bueno, és que tenim una legislació que és inadequada. Jo simplement vull recordar, s'ha esmentat de passada en el vídeo, no? La llei de protecció de testimoni i pèrits, no? Que evidentment aquí ja sabem que tenim un problema, o els problemes que potser avui sortiran per quan es pot aportar la prova preconstituïda en el judici oral, quins són els criteris, i aquests criteris no s'haurien de millorar. Però després hi ha altres temes que no són de l'eje ferenda, que són de pràctica, no? I que evidentment tots sabem que tenim uns mitjans que són escassos, no? I que, però segurament aquí, i jo espero que avui surtin també algunes idees de com podem millorar les pràctiques. Fixeu-vos que en el vídeo això vam intentar parlar de bones, que sortissin males pràctiques i bones pràctiques, no? En alguns dels testimonis, quan parlen de les entrevistes policials o judicials, al final diuen, va anar molt, molt malament, però després diuen, aquesta vegada va anar molt bé, no? Per tant, aquí la idea era no que ara discutim si allò que es va fer o no, sinó que, bueno, veiem que hi ha bones pràctiques, que no cal sempre reformar les lleis, que també s'ha de fer, evidentment, no? Però que es pot aprofundir per aquí, i segurament fins que no hi hagi reformes legals és l'única via,
i per tant que aquesta adequació, no, dels agents a la situació de supervivents, pues, passa també per una part de voluntat i de saber què es pot fer. Bé, jo amb això volia deixar-ho, perquè insisteixo, no volia caure en la temptació d'explicar-vos moltes altres coses del projecte que hem fet, per llavors passar directament a dues persones que han estat claus, i jo vull agrair molt especialment la seva participació en el projecte, no? La primera és Mar Ramos, a la qual també ja convido ja a pujar. Ella és psiquiatra del Vall d'Hebron. En el projecte, una de les coses que vam fer, que ella segurament ara explicarà, és dir, bueno, evidentment, aquí necessitarem també la veu experta psicològica, però també psiquiàtrica, no? I volem, i per això vam fer un conveni, que el Vall d'Hebron, que té grans especialistes en aquest àmbit, que ja tenia experiència prèvia amb víctimes de tràfic d'éssers humans, doncs, bueno, es miri més, amb un nombre de víctimes més gran, no? Es miri més aquest tema de quina és la seva afectació, i per tant ara el que es tractaria és, Marc, que ens il·lustris, no? I després, jo aquí em callo, doncs Pilar Ezaguerri, que ja ha sortit, no? com a participant del vídeo, no? Com a fiscal especialment sensible a aquests temes, i jo puc dir, no, que jo he assistit a algun de les vistes orals on està ella, per exemple, la forma en la que Pilar interroga les víctimes quan no queda més remei, doncs jo crec que és una bona pràctica, però avui amb ella el que li hem demanat és, bueno, que expliqués una mica les dificultats que té el Ministeri Fiscal en l'abordatge del fenomen. Per tant, Bé, bona tarda. Primer de tot, agrair que ens hagueu convidat i que estem representant un equip petit, després parlaré, i que no és el nostre àmbit. He intentat adaptar el discurs, que el Marco sempre m'ho diu, que ens hem de fer entendre, que som col·lectius molt diferents. Us explicaré una mica l'experiència que hem compartit, amb el que ens van demanar, no?, de si podíem entrar a valorar clínicament, perquè nosaltres som clínics, som un equip de dos psiquiatres i una psicòloga de l'Hospital de la Vall d'Hebron, i que fa molts anys que ens dediquem al que es diu la psiquiatria transcultural, perquè el tema de la transculturalitat, com ha anat comentant en Marcos, és molt significatiu en aquest col·lectiu, perquè la majoria de les dones venen d'altres països, amb altres entorns culturals, i això fa que moltes vegades no sapiguem entendre massa bé des de la clínica. Jo ara parlo des de la salut mental, què està passant o quina manera estan explicant el seu malestar. Llavors ens van demanar si podíem participar. Sí que és cert que vull dir que nosaltres no som forenses, som clínics. No era una avaluació tant des d'un peritatge, sinó des d'una atenció clínica, per veure si hi havia o no un impacte més directe en els primers 6 mesos, un cop havien sortit de la xarxa. Vam haver d'acotar com decidíem avaluar les dones, perquè eren moltes dones, teníem uns recursos també limitats, i l'objectiu principal de la col·laboració va ser aquest. I, bueno, les dones que han estat rescatades, que ara estan acollides en les diferents entitats, com està el seu estat de salut mental en aquests primers 6 mesos? Els 6 mesos no són arbitraris, són 6 mesos on les recuperacions després d'un procés traumàtic pot haver-hi molta presència d'impacte, després això anirà baixant, i volíem saber com estaven les dones. Intuïem, evidentment, des de la clínica, no només per víctimes de trata, qualsevol persona que ha patit situacions molt, molt dramàtiques o molt estressants o molt traumàtiques, doncs té molt malestar psicològic. Una cosa és tenir malestar psicològic i l'altra cosa és tenir psicopatologia, és a dir, tenir un trastorn psiquiàtric diagnosticable. Això intentaré aclarir-ho al llarg de la presentació. El que sí que és intuïble, doncs, que tindrà una situació molt desesperada un cop han estat acollides, però que això es pot treballar, que pot millorar, però que és un impacte molt dur tot el que ha passat. I com explicava el Marcus, no hem tingut temps avui, però tot l'estudi, tota la part que ha fet l'Alba, el FGM, de l'estudi de les històries de vida, ens va confirmar també el que s'intuïa, que venen de vides molt dures, la majoria d'aquestes dones. Han passat moltes coses abans de la trata. Revisant, sempre revisem, sempre que fem un estudi, revisem què s'ha escrit, què s'ha publicat, què en sabem, és el model biomèdic, una estructura fixa. Hi ha articles, hi ha coses publicades, però hi ha molt poca recerca centrada en realment impacte en quant a trastorns psiquiàtrics o a patologia mental. Hem trobat alguns articles, alguns, la majoria d'ells del món anglosaxó, però a Europa poques publicacions. Parlo de salut mental, de psiquiatria, si hi havia coses publicades. Una de les coses importants que vam veure i que està
adreçat a diferents fonts, és això, que el tràfic d'éssers humans no només és tràfic d'éssers humans, sempre hi ha altres coses que se solapen. No? La majoria de les dones que hem avaluat, hem vist més de 40 dones i seguim veient dones a la consulta per la col·laboració que tenim amb les entitats, porten aquesta motxilla que explica el Marcus, que explicava l'Alba, de moltes altres coses, molts altres crims, no?, que han passat a nivell d'explotació laboral, de situacions de violència a la família, situacions de violència de parella, d'abús de substàncies, o joves que han marxat de casa molt joves, sent menors d'edat, no?, situacions de salut mental no cobertes al llarg de tota aquesta història. El que vull dir amb això és que la trata, el tràfic, és un factor més que es solapa amb totes moltes altres coses que han passat. I aquesta era la pregunta, no?, que ens vam començar a trobar en la realitat de la consulta, no en la col·laboració, però després allà, vale, ara estic fora, ara estic acollida, ara estic en una entitat, em sento segura, entre cometes, no?, perquè aquesta por no la perden mai, aquesta és una experiència que us puc donar de la consulta, sempre queda aquesta por, aquest dubte, i després què? Què fem després? No? Més enllà de tot el tema judicial i policial, que entenc que vosaltres sou els experts, jo parlo d'aquesta recuperació, no? Que parlem molt de la recuperació com un concepte com molt obert, poc concret, no? I la consulta és molt concreta. Jo tinc la dona davant. O sigui, llavors és, què fem? Com continua la meva vida? El que us deia, pocs articles científics, no? Científics ben publicats, a fer recerca biomèdica, psicosocial, molts articles més des, de la, bueno, des del periodisme, no? I nosaltres teníem el dubte de, bueno, això que sabem, aquests números tan alts, perquè em penseu que aquest article en un diari que va sortir fa un parell d'anys, parla d'un 80% de les víctimes amb una patologia psiquiàtrica com a conseqüència. Un 80% és molt. Una malaltia que es representa amb un 80% de les persones que han passat per X procés és un impacte molt alt. Nosaltres volíem saber també si a les dones que nosaltres obteníem volíem fer la nostra mostra, com si diguéssim, a dir, bueno, aquí vull dir Espanya, perquè la col·laboració és entre Madrid i Barcelona, les dones acollides a Madrid, les dones acollides a Barcelona, l'equip es va desplaçar i les vam avaluar. Què sabíem fent revisió de qui hi havia publicat? Doncs sí, que evidentment les situacions de violència, de coerció, d'explotació, tenen greus conseqüències en la salut física i mental. La física sembla que sigui més clara, sempre més fàcil de diagnosticar o detectar. Us poso un exemple. Si jo abans del procés de tràfic no tinc l'HIV i després tinc l'HIV, soc seropositiu, això és una seqüela clara al físic. He adquirit una patologia. La patologia mental és molt més difícil sempre de tipificar. El que sí que està escrit en les publicacions que hi ha és que si més, és la més difícil de detectar, és la més present. O sigui, l'impacte en la salut de les dones, sobretot, és a nivell psiquiàtric i de salut mental. A vegades és més difícil de diagnosticar per tot el tema transcultural que anem comentant. No sempre encaixa amb el que coneixem, amb el que entenem. Val? I els trastorns que sempre es van parlant, després els aclariré una mica, perquè entenc que no estic en un context de salut, però bueno, són els més presents, els que són més esperables, són trastorns greus, ara us ho explicaré bé, trastorns depressius, trastorns d'ansietat i el famós trastorn per estrès posttraumàtic, que a vegades genera molta confusió aquest trastorn perquè està molt hollywoodizado, o sigui, tenim moltes pel·lícules al cap i després no ens encaixa, no? Perquè una cosa és Hollywood, l'altra cosa són les víctimes de la guerra de Vietnam i l'altra cosa és la realitat, la resta del món mundial. Anar per feina, vam fer un protocol, tot ben fet, comitè ètic, Hospital Vall d'Hebron, vam fer tot el que s'havia de fer correctament per poder avaluar les dones, mantenint confidencialitat, això sí que per nosaltres era molt important i a nivell de forma part de la nostra praxis, la llei de protecció de dades, la confidencialitat del pacient. Llavors vam fer aquesta avaluació, vam atendre les dones que havien estat acollides en els primers 6 mesos, la participació de les dones era voluntària, se'ls oferia des de les entitats, se'ls explicava el projecte, jo els hi tornava a explicar, i elles participaven en aquesta entrevista, que era una entrevista llarga, d'una hora, hora i mitja, on no entrem molt detall amb lo psiquiàtric. En resum, de les dones que vam avaluar, un 60% de les dones sí tenien alguna patologia en el moment en què van ser avaluades. Un 60% és molt. Afortunadament no és el 80% que havia sortit en alguns diaris, però un 60% és molt. En contra, també dir-vos que un 40% no. És a dir, com a espècie, com a humans, tenim la capacitat de resiliència. No? Podem tirar endavant, sortir de situacions difícils i traumàtiques i aconseguir viure, no? Però hi ha persones que un impacte directe al principi el tindran.
dels diagnòstics que vam tenir, en la part blava, el més present, el més prevalent, un 60%, el que es diu un trastorn d'ansietat generalitzat. Ara ho explicaré clar què significa, però era el més present amb aquestes dones. Després de l'estrès posttraumàtic famós, que és un 21%, parlem d'una mostra de 40 dones. I després la depressió i el panic attack, com en anglès, el trastorn d'ansietat amb crisis de pànic. Això que sona tan fort, però que no és tan infreqüent. Però... I sí que he volgut fer un incís per aclarir una miqueta des de la psiquiatria què és quan parlem de trastorn d'ansietat generalitzat. Tot això us ho passaré més, suposo que es podrà tenir material. En síntesi, un trastorn d'ansietat generalitzat no significa estic nerviós o estic amoïnat o estic preocupat. Això ens passa a tots. Tots tenim situacions vitals que estem més angoixats, que estem més preocupats, que podem tenir una època més inquieta. No, un trastorn d'ansietat generalitzat és una cosa que es cronifica, que és dia a dia, cada dia, les 24 hores, amb afectació en la vida real de les persones. Persones que estan constantment angoixades, preocupades, rumiatives, amb preocupacions sobre temes que no són proporcionats, val? Pensant massa, percebint situacions i aconteixements com amenaçants, el dia a dia es fa molt difícil, val? A les obligacions, poder oblidar les situacions, poder relaxar-se, sensació de nerviosisme, sensació d'estar sempre al límit, estar inquiet, val? Dificultats en el cognitiu per concentrar-se, per estar atent, per recordar-se, no? La mente se pone en blanco, em quedo bloquejat. Això ens pot passar tots davant d'un examen o en una situació tensa, però no ens passa les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana, com a les persones que s'han quedat amb un trastorn d'ansietat generalitzat. El trastorn d'ansietat té molt impacte a nivell físic, no? De salut percebuda com a física, amb molts problemes a la son, amb dolors generalitzats, malestar, a vegades es confon amb molts símptomes, hi ha moltes consultes a urgències, a metge de capçalera, no es troba mai la raó, no? Hi ha molta, la paraula tècnica és somatització. Vol dir que el nivell d'ansietat està molt pujat de voltes. Ràpid també, el trastorn per estrès posttraumàtic. És un dels trastorns més greus en psiquiatria, el que passa que sí que poden tenir una cura, així com hi ha dels altres trastorns greus que són crònics, és a dir, si jo tinc una esquizofrènia, un trastorn esquizofrènic, puc estabilitzar-me, però serà de per vida. El trastorn per estrès posttraumàtic es pot recuperar, val? Però és molt impactant i és molt invalidant. Llavors, això s'ha anat revisant, es revisa constantment a nivell de les categories diagnòstiques, perquè abans era molt més restrictiu, la persona havia d'haver viscut directament l'evento traumàtic, que es diu. Ara ja es pot dir que pots haver estat víctima directa, indirecta, val? Però bueno, la qüestió és que hi ha hagut una situació traumàtica dura que ha generat tota una reacció física del cos, de la ment. Val? Aquests símptomes normalment poden aparèixer a partir del primer mes, però a vegades poden aparèixer més tard. I són símptomes que realment ocasionen molts problemes per la vida de les persones. Són molt invalidants. La paraula mèdica sempre és invalidants. Val? Els símptomes s'agrupen en quatre tipus, molt freqüents, i ara us ho explicaré millor i ja no entraré més en detall. Tot el que té a veure amb els records intrusius. Intrusius vol dir jo no vull estar pensant això ara mateix, estic fent una altra cosa i m'ha vingut una imatge, m'ha vingut un pensament, m'ha vingut una sensació. Val? Els canvis negatius en tota l'estructura del pensament, l'estat d'ànim i amb les reaccions emocionals i físiques. En concret, què són records intrusius? No és la pel·lícula típica de repente s'extrae i la persona està en el campo de batalla. Penso, això insisteixo molt perquè a vegades tenim una visió esbiaixada, ens quedem amb una visió molt de pel·lícula i no és això. Els records intrusius és tot allò que té a veure amb records recurrents, involuntaris, angoixants del fet traumàtic. Imagineu-vos que aconseguiu aparentment normalitzar la vostra vida, esteu treballant, esteu intentant fer un curs i a mitja classe us entren imatges, records, evidentment això us desconcentra, us desconnecta, fa que sigui molt difícil que pugueu fer el que esteu fent. En situacions molt greus, hi ha fins i tot el que es diu els flashbacks amb vivència en vivo, això és infreqüent però és greu, que la persona sent que està passant un altre cop. Llavors hi ha tota una angoixa física, comença a suar, pot haver-hi molta, molta, molta ansietat. El que és molt present en el trastorn per estrès posttraumàtic són els malsons, les pesadilles, constants. Però no el tema en concret exacte de molts tipus, constants. És una son que no és reparadora, són molts, molts malsons totes les nits, no una nit, sinó a diari. I després aquesta angoixa intensa, aquestes reaccions físiques que a vegades no connecten, no? En anglès es diu el trigger, no? Hi ha un gatillazo, hi ha una cosa que no té cap correlació amb el que jo recordo del fet traumàtic, però en aquell moment m'ha fet sentir
alguna cosa i començo a tenir tots els símptomes físics d'angoixa, de sudoració. Això és molt, molt invalidant per a les víctimes i per a les persones que tenen un trastorn per estrès postraumàtic, perquè sovint tenen por a sortir, agafar el metro, anar a segons on, perquè i si em passa? I si en aquell moment passa això? Hi ha moltes conductes evitatives, evitar pensar, evitar parlar, evitar qualsevol cosa que em recordi aquell fet. Per això insisteixo molt en això, després tornaré amb un altre diapo, perquè és evident que si jo estic amb un estrès postraumàtic i no paren de preguntar-me sobre el mateix tema, no? De forma, l'Alba ho ha explicat molt bé, el Marcus ho ha explicat molt bé, arribarà un moment que em bloquejaré segur i ja no sabré contestar. Val? Evitar llocs, activitats, persones que recordin els fets traumàtics. Jo tinc una pacient, no és una pacient de trata, així poso un altre exemple, però que sí que té un trastorn per estrès postraumàtic, que el seu nivell d'habitació és tal, ella és d'origen pakistanès, que no pot estar ni al metro ni a l'autobús si hi ha un ciutadà que ella pensa que és d'origen pakistanès, no? Pel seu aspecte físic, perquè evidentment no va comprovant el DNI de les persones. Evidentment, cada vegada que ha de fer un curs de formació, creuem tots els dits perquè aquell dia quan agafi l'autobús no hi hagi ningú ciutadà que li recordi, perquè llavors no arribarà al curs, no arribarà a la feina, no arribarà a fer la seva vida real. Canvis en l'estat d'ànim, en el pensament. Les persones acaben realment en una situació molt, molt d'autoestima molt baixa, amb pensaments molt negatius, molta desesperança de cara al futur. Això tornarem més endavant, problemes de memòria, inclús per recordar aspectes molt importants del fet traumàtic. Dificultat mantenir relacions pròximes, no? De tornar a confiar. Això, el tema de la confiança és un tema que treballa moltíssim en teràpia. Les entitats d'acollida ho tenen molt clar. I aquest sentiment d'embotamiento, que es diuen en castellà, no tinc sentiments, estic com embotat, no estic ni trist ni content. Això és molt típic també del estrès postraumàtic. No? Falta d'interès, desgana, dificultat per sentir emocions positives, aquesta insensibilitat, no?, que expliquen. I després la part més física, més reactiva a totes les hormones, no?, a la hiperactivació que es diu, a la hiperalerta que es diu, no?, un petit soroll, una situació mínima, poden fer el que es diu el sobresalto, no?, poden estar molt tenses, molt angoixades, sempre amb constant sensació d'alerta i de perill, a vegades conductes de risc. Els trastorns de la son, ja ho he comentat, no? Les dificultats per concentrar-se, per estar de la irritabilitat, no? Estar amb mal humor, estar sempre irritables, això és molt desagradable per a elles i per a les persones que intenten conviure o ajudar-les endavant, no? Tirar endavant. I sobretot sentiments també de culpa, de vergonya, això és molt cultural. També depèn de la cultura en la que vinguem, serà més culpa o serà més vergonya. Això després ho explico també. Per què he fet aquest repàs ràpid? Era per clarificar, jo tinc molt clar el que és un estrès postraumàtic, però després la gent em diu no se t'entiende. Vale. Espero haver posat una mica més de llum. La idea és, ens vam trobar que les dones avaluades, hi havia una correlació clara entre el temps que feia que havien estat acollides fora de la xarxa, fora del risc, fora del trauma. És a dir, que els primers mesos es presentava molta més psicopatologia d'aquelles que en tenien, recordeu que era un 60%, no el total, i que al llarg d'aquests mesos anava baixant aquesta prevalença, no? Aquesta incidència més que prevalença. Per què ho dic això també? Perquè sovint jo no hi entenc, vaig escoltant, m'esforço, no? Entenc, ja, he entès que hi ha una part que es diu instrucció i una part que no, imagineu-vos el meu nivell, no? Però jo entenc que en aquesta primera fase d'instrucció estem a solapar amb aquests primers mesos. O sigui, si en aquests primers mesos és on hi ha més impacte en la salut mental, també serà més difícil o hi haurà més impacte en la declaració que puguin fer aquestes dones, aquelles que tinguin una situació de psicopatologia en marxa. Relació clara també, no he posat tots els resultats, entre la presentació dels trastorns psiquiàtrics detectats i el temps a la xarxa i sobretot aquelles dones que han passat per rutes migratòries llargues i molt traumàtiques. Ve a ser sobretot les dones africanes. La situació de múltiples violències ocorregudes al llarg d'aquest camí és molt dura i normalment a més són camins de més de 2 anys, a rutes terrestres molt greus, molt perilloses, a la situació a Algèria, per exemple, molt dura. I la trata, a vegades, com deia el Marcus, com ha detectat l'Alba, a vegades és el menor de tot el que els hi ha passat i les dones ho expliquen, perquè tota la resta ha estat molt greu. Per tant, el factor temps en si, en què està relacionat amb una acumulació d'estressors. En salut mental, en general, a major nivell d'estrès, més factors de risc, més factors d'estrès, més probabilitats de tenir una psicopatologia, de tenir un quadre
de salut mental. El que volia dir amb això, que els traumes són múltiples al llarg d'aquest camí. Llavors la història és llarga i l'impacte és major. Això és més tècnic. La idea és, si nosaltres acollim de forma eficaç, donem les eines, donem seguretat, les dones sortiran d'aquests processos de trastorn per estrès posttraumàtic, però hem d'accedir, hem de tractar-les, hem de donar aquesta sortida. Val? Però tot això passa per una acollida i una seguretat. El tema seguretat i por és molt present en el discurs de les víctimes, de les dones. I després que hem molt atents també perquè hi ha situacions que es cronifiquen. Tanta ansietat generalitzada després de tants mesos és perquè tot això s'està cronificant i hi ha algú que fa que sigui més complexa. No? Llavors, el que sabem també a nivell de les Nacions Unides i de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, és que són les dones les que estan més exposades a nivell mundial a situacions d'estrès posttraumàtic, perquè són víctimes habitualment les més exposades dins dels conflictes de violència política, de les guerres, i amb factors de risc de gènere, perquè les dones tinguin més impacte. No? Aquestes dones han passat per moltes d'aquestes situacions que es descriuen des de l'OMS, no? de violència a país d'origen, violència socioeconòmica, violència per guerres també, algunes de les dones, i després perquè després tot plegat hi ha més càrrega per elles. Tots els estudis que es fan de l'OMS sempre és en el gènere femení en la zona més trastorn per estrès posttraumàtic, quan fan totes les avaluacions a nivell mundial. I la hipòtesi ja de partida dels estudis de l'OMS és precisament per la part de la violència sexual. Les dones presenten en nombres globals totals més estrès posttraumàtic perquè presenten més violència sexual, en diferència als homes. No sé si m'explico. La idea és que sí, tres casos de víctimes de la Guerra del Golfo, tres casos de víctimes, no estic minimitzant l'impacte amb els soldats quan van a una guerra i després tenen tal, però l'estrès posttraumàtic no és això, és altres coses, altres situacions traumàtiques viscudes per les víctimes. El que us deia, per no repetir-me, aquí és molt important que tot el que ja s'ha anat recollint no es tracta d'un sol evento, no és aquella explosió, no és un trastorn per estrès posttraumàtic després d'un accident de tràfic, on és tot més net clínicament, no? Tinc aquell record, tinc aquella imatge. No, són molts els eventos, els live events que han passat. És una acumulació d'estressos vitals al llarg de molt temps amb moltes de les dones. I això fa que, per exemple, les dones africanes, la dona que parla africana és una pacient meva, jo la conec, i ella explica molt bé aquesta por, no? I aquesta incapacitat després de quan es va aquest malestar quan es va donar compte que es reconeixeria qui era ella, no? Tota la feina feta, no? De molts mesos de tal, va anar una mica cap avall, tal. Passen per situacions molt greus, molt estressants, i després la psicopatologia moltes vegades no ho explica suficient. Dius, un estrès posttraumàtic simple, a l'estàndard no encaixa, hi ha alguna cosa més. Per sort, amb la nova revisió, l'última de l'OMS i de la Societat Americana de Psiquiatria, ha sortit aquest diagnòstic. Ho dic perquè ja sé que és molt específic, però si us hi trobeu des de la vostra praxis, no és una cosa estranya, començarà a parlar del que és el trastorn per estrès posttraumàtic complex, el complex PTSD. Això us ho podeu començar a trobar perquè està amb els nous manuals i els nous còdics diagnòstics, i es basa en un trastorn per estrès posttraumàtic clàssic. Tot el que ha de passar amb un clàssic passa igual, però a més són aquelles persones que han estat sotmeses a estrès i a traumes de forma sostinguda durant molt temps, no és un solo evento. Val? Això encaixa molt més amb les situacions de violència sexual, per exemple, dels abusos a la infància, de situacions repetides, i això deixa molta càrrega en les persones afectades, no només amb les pors, la hiperalerta, els flashbacks, els malsons, tot el que hem explicat, sinó en què queden realment afectades a nivell de com acaben funcionant després, amb molta desregulació de l'estat d'ànim, de les seves emocions, molts problemes a l'hora de relacionar-se, amb un autoconcepte molt negatiu. Són pacients que amb teràpia són molt més exigents, és molt més difícil la recuperació, perquè és un trauma molt més complex. La paraula de a l'OMS ho han tingut clar, li han dit complex trauma i estem tots d'acord als clínics. El que us deia, comparteix el mateix, però hi ha tres factors afegits que amb un trauma simple, amb un accident de tràfic, amb una violació, que és un trauma molt greu, no ho minimitzaré, però una
hi ha hagut una violació. Tinc molt clar aquelles imatges, aquelles tal, però la meva vida abans aparentment ha estat normal, no he tingut altres traumes. Amb l'estrès posttraumàtic complex partim de que hi ha traumes acumulats al llarg de molt temps i de severitat important. Per què explico tot això? Doncs perquè dins del complex trauma, del PTSD complex, està molt descrita la part de les alteracions en la cognició, la part de les alteracions en el pensament i en el procés del pensament. I hi ha moltes situacions que es donen de dissociació, que es diu, de desconnexió, d'amnèsia, de no recordar bé alguns fets, molt més present que en el trauma, el trastorn per estrès posttraumàtic estàndard. I volia revisar això, revisant des del món dels forenses també. Per què és important això? Perquè pel que entenc i perquè vaig sentint dins del FIT, sovint el testimoni de la víctima és crucial pel que jo entenc, per arrencar tot un procés. Però clar, jo des de l'altre costat, des del costat clínic, penso si la víctima no està en condicions, si la víctima està en un estrès posttraumàtic, la seva narrativa és caòtica, què en farem d'això? No tirarem endavant perquè no tenim aquesta declaració? O perquè aquesta declaració no és, utilitzo terminologia que he sentit en altres contextos, no és verosímil, és ambivalente, és contradictòria, no? I clar, des del costat del clínic, no? De qui sap com està aquest cervell funcionant en aquell moment, jo m'esgarrifo i penso és que és normal, o sigui, és normal que estigui passant això, val? No és que la víctima estigui mentint o no s'ha entrat, o no està col·laborant, també pot ser, hi ha molts factors, però aquest és un factor a tenir en compte molt important. Si tenim una dona que està dins d'aquell 60% i dins d'aquell 60% està amb un trastorn per estrès posttraumàtic, la seva narrativa serà molt complexa i potser no ens serà útil o potser haurem de tornar-la a interrogar o d'aquí 6 mesos o deixar que els altres treballem perquè aquesta dona pugui arribar a narrar. Val? Llavors, això volia revisar perquè les memòries traumàtiques és un tema molt recurrent dins del forense i dins de la psiquiatria forense. I memòries traumàtiques són aquests records i sobre fets que tenen una valència negativa, evidentment tenen una càrrega negativa, val? I un gran impacte emocional. Per tant, l'impacte dels fets traumàtics sobre les persones és veritat que serà diferent, dependrà de cada persona. El mateix fet no impacta de la mateixa manera en totes les persones. D'això hi ha molts estudis. L'OMS ha fet molts estudis, per exemple, amb grans catàstrofes, amb el mig, quan van haver-hi moltes persones desplaçades, o per exemple tot el tema de la cooperació quan el gran tsunami. No tothom va tenir el mateix impacte. El trauma el van patir tots, cada qual és diferent com respon, i això ho hem de tenir molt present també. I depèn molt del subjecte. Hi haurà persones que hauran i estaran patint un estrès posttraumàtic, per tant la seva memòria ja en si està alterada pel propi estrès posttraumàtic. I a llarg plaç també dependrà de la intensitat del trauma, del subjecte. La idea és, el que us deia, no afectarà de la mateixa manera tampoc un trauma derivat d'un accident de tràfic, un fet puntual que no ha estat reiterat en el temps, que no s'ha repetit, que una experiència d'abús, per exemple, ha continuat a la infància. I sí que s'han proposat diferents factors clau de per què passa això. Les experiències traumàtiques, no? Depenen de si les persones, aquesta paraula tant de la psicologia, no? Tienen apegos negligentes o altres traumes de la infància. Què vol dir? Si una persona ja va molt carregada, si una persona ja ve d'una infància, d'una adolescència, d'una situació que li ha passat molta factura, també dependrà com respongui a un trauma, de com ho afronti, i culturalment aquí també tenim un rol, i sobretot del suport que tingui aquesta víctima de trauma. Això està molt, molt estudiat. Per tant, hem de tenir en compte aquests factors, sobretot el factor de l'estrès. Hi ha una de les víctimes que ho explica molt bé, en la primera declaració diu que estava, amb unes altres paraules, no? Aquells dos Mossos de peu, l'altre assegut, es va bloquejar, estava nerviosa. En aquest context és normal bloquejar-se, és normal no poder aportar tota la informació que tenim per la intensitat de l'emoció associada. I tot això condicionarà el que puguis desplegar estratègies davant de poder parlar, per exemple, i sobretot no tots recordem de la mateixa manera els fets traumàtics. Davant del mateix event, efecto traumático, molta gent tindrà un record de manera molt clara, molt vívida, que es diu en castellà. Un altre percentatge ho recordarà de forma fragmentada. Un altre tant percent no tindrà diferències en la manera de recordar respecte a altres coses que li han passat. I per últim hi haurà qui tindrà realment problemes a l'hora d'accedir a alguns detalls del que ha passat. I això amb aquest tipus de víctimes i amb qualsevol altre efecte traumàtic, evento. Per tant, a l'hora de recordar tindrem diferents maneres,
val? I hi haurà factors que estaran influint moltíssim, val? I aquesta capacitat de resiliència que ja us deia es pot potenciar, es pot donar el suport, es pot donar el suport professional perquè la víctima tingui més resiliència, pugui sortir endavant, tingui eines per sortir del trauma, val? I no tothom passarà per un trastorn per estrès posttraumàtic. En resum, aquestes ja són les últimes. La idea és que la supervivència, jo també acunyo una paraula, i és així com penso que se les hauria d'anomenar, les supervivents de tràfic poden recuperar-se realment física i psicològicament si els donem els recursos apropiats i sobretot culturalment sensibles, per aquesta diversitat cultural, ja que us deia que a vegades és molt complex entendre què està passant. Els equips haurien d'estar entrenats, preparats, amb una perspectiva intercultural i de gènere. No és fàcil estar davant d'una persona que té tot un quadre i que a més prové d'un altre entorn cultural divers que ha passat tot aquest trauma, i pels professionals tampoc és fàcil. Pels meus companys i companyes, per exemple, no són pacients fàcils, entre cometes, a vegades no sabem ni com posar-nos-hi, no? Tot el que fem en quant a intervenció per la recuperació hauria de tenir un enfoc integrador, no? En tractar de reduir aquests efectes psicològics del trauma, enfortir la capacitat de recuperació, d'empoderament, i els professionals de salut, ara parlo de del meu gremi, haurien de tenir formació, perquè treballar amb víctimes de trauma és complicat i necessita d'una capacitació i d'una sensibilitat, a més, sobretot traumes sexuals, interpersonals, i no tots la tenim. De vital importància, tenir en compte l'impacte que aquesta clínica psiquiàtrica té en la declaració de la víctima durant la investigació policial, durant el procés, perquè aquest trauma i en situació en la que estigui aquesta víctima realment impactarà en la seva declaració, en la precisió de la declaració, no? I és essencial que aquells agents, no, com comentava Marcos, tothom ho tingui clar, això, de quin és l'estat psicològic d'aquesta dona en aquest moment que està declarant, per interpretar millor aquesta declaració, extraure la informació que necessiten, entenc que es necessita aquesta informació, i les dades proporcionades per la víctima. I per últim, jo penso que és molt important reconèixer l'estatus de víctima. És el primer pas per la recuperació. Si no es reconeix que hi ha hagut una victimització, que és una víctima, és molt difícil començar la recuperació, el procés de reintegració social, de reinserció. Reconèixer les seqüeles psicològiques, perquè són seqüeles. Tothom té molt clar que després d'un accident de tràfic, si jo m'he trencat una cama, he quedat amb una invalidesa del 33% i l'ICAM dice que no puedo trabajar. Les invalideses psicològiques, psiquiàtriques, són molt més difícils de mesurar, però també són impactes, també són seqüeles, també és salut. La salut mental és salut. Per tant, hem de poder reconèixer si hi ha hagut aquestes seqüeles de la violència i del trauma, i perquè realment puguin fer aquest procés. Un procés que necessàriament ha de passar per restaurar la dignitat, a reconèixer el dany que han patit i reforçar aquesta identitat de supervivents. I tot això és necessari perquè puguin seguir endavant amb tot aquest procés i per sortir. Es pot sortir, no, la gent no queda traumatitzada per sempre. No? Això també és una concepció que a vegades tenim. No? Hi ha persones que han passat per situacions molt dures, tenim històries de vida que coneixem, de persones conegudes, i han aconseguit sortir, però necessiten els recursos, necessiten l'acompanyament i sobretot el reconeixement de que han estat víctimes, de que hi ha uns danys i que ara són supervivents. Ja està, ha anat molt ràpid, ho sento, però pensava que si no, no acabava. No sé si obriu torn de paraula o si com es fa. A salut es fa, eh? Som així, no us gusta. Després, vale. Ponerme un poco el cronómetro. Bien, buenas tardes a todos. Y en primer lugar es obligado, evidentemente, un agradecimiento personal a Marcus. A Marcus por varias razones. Primero, bueno, por su gentil invitación a que yo esté aquí presente en representación de la Fiscalía de Extranjería, que asumimos el conocimiento del delito de trata de seres humanos. Agradecimiento por confiar en la Fiscalía, por confiar en mí personalmente, pero sobre todo agradecimiento por tu implicación en el delito de trata de seres humanos, en abordar este delito y en aunar a las diferentes entidades que somos muchas y a los diferentes actores que somos muchos los que tratamos de luchar
contra la trata de seres humanos y tratamos de ayudar, como hacen las entidades terapéuticas, sociales, asistenciales, a las víctimas de trata. Y Marcus, a través de estos proyectos, y este no es el único, aúna a todos estos agentes que estamos implicados y hace o coadyuva a la formación a la que yo me refería en el vídeo, a la que se ha referido en este momento Mar, a la formación que todos debemos recibir en nuestras diferentes funciones para perseguir el delito, para prevenir o para mejor proteger a las víctimas de este delito y para ayudarlas en definitiva. Por lo tanto, Marcus, por eso ese especial agradecimiento, ese triple agradecimiento por todo lo que conllevas en ti mismo. A mí me has asignado, evidentemente, la acusación penal y me dices el papel de la víctima en las fases de instrucción y de juicio oral. Y es evidente, como digo, puesto que como fiscal y como las funciones que se me asignan constitucionalmente, deberé promover la acción de la justicia en estricta aplicación de la legalidad y deberé, por lo tanto, velar por el interés público. Y la trata de seres humanos es un delito. Es un delito, además, muy grave. Es un delito que, como siempre se dice y ya se ha dicho en este acto, es un delito que vulnera los derechos humanos, destruye la dignidad de las personas, atenta contra bienes jurídicos esencialmente personales, como la libertad, como la integridad, la física y la psíquica, e incluso contra la vida de las personas. Y como es un delito tan grave, evidentemente, los fiscales debemos perseguir ese delito y debemos buscar la represión penal de ese delito. Y porque la lucha contra la trata de seres humanos no solamente implica la protección de las víctimas, que sí, sino también, evidentemente, la sanción que debe efectuarse o que debe darse a quienes han abusado de las personas, a los tratantes y a los explotadores. Por lo tanto, evidentemente, debo hablar de la acusación penal. Y al hablar de la acusación penal y del papel de la víctima en ese proceso penal, la verdad es que yo me configuro como la parte gris o la parte oscura si me comparo con la parte más blanca que veo yo en materia de protección. Es decir, la protección o el punto de vista terapéutico que se ofrece por los especialistas, por los psiquiatras, por los psicólogos, por los clínicos, por la parte social que aborda el tema de la trata, la veo como la parte blanca porque tiene como esa parte de ayuda a la víctima de la trata, mientras que yo me veo como la parte gris porque en ese afán de ayudar también de alguna manera a la víctima de trata de seres humanos, estoy en la parte de la persecución penal y en la parte fría y distante del sistema y de un procedimiento judicial, de un proceso penal, donde, como hemos visto en el vídeo, que yo creo que resume muy bien las dificultades que se plantean, existe una pugna entre lo que es lo que ha sufrido la víctima, lo que ha vivido, lo que debe relatar en algunas ocasiones, en sucesivas ocasiones, lo que busca o parece buscar en un procedimiento penal con esa sanción a los que la han machacado y a los que han abusado de ella y lo que realmente se encuentra, que son esos momentos de declaraciones reiterativas, esos momentos en los que se revela la identidad que policialmente y judicialmente durante un tiempo la había tenido y de repente se levanta su identidad y se encuentra en ese momento absolutamente desprotegida y se encuentra con situaciones que no son de su agrado. Pues bien, como yo digo, me sitúo en esa parte y en esa parte de la realidad. Entonces, la víctima, y en cuanto al papel de la víctima, de esa superviviente del tráfico de personas o de la trata de seres humanos, realmente en la persecución penal el papel de la víctima debo decir que es esencial. Lamentablemente es esencial. Y voy a hacer una comparación entre las recomendaciones y la realidad o el mapa judicial y lo que revela ese mapa judicial. Las recomendaciones nos las han dicho aquí, en parte nos las ha dicho Mar, las hemos visto en el vídeo y las vemos constantemente cuando hablamos y entablamos contactos con las entidades institucionales que tienen por objetivo la protección de víctimas de trata, con las entidades asistenciales, con los terapeutas, con los psicólogos, con los psiquiatras. Todos nos recomiendan lo mismo. ¿Por qué no prescindís de la víctima en el proceso penal? ¿Por qué descargáis tanto el peso probatorio del delito en la víctima? ¿Por qué no la dejáis a un lado? Bueno, pues resulta absolutamente complicado prescindir de ella. El protocolo de Palermo del 2000, que sabemos que es el que complementa a la Convención contra la Delincuencia Organizada Transnacional para prevenir, reprimir y sancionar la trata de personas, el Convenio del Consejo de Europa del 2005 y la Directiva de 2011, que sustituye a una directiva del 2002, esos tres instrumentos internacionales que son la base en la que el legislador español se ha fundamentado
para introducir en nuestro Código Penal el delito de trata de seres humanos, esos tres instrumentos internacionales ya lo dicen, y lo dicen expresamente. Dice el artículo 27 del Convenio de Varsovia que deben establecerse claras previsiones tendentes a desvincular la investigación y el enjuiciamiento de los delitos de trata de la denuncia y declaración de la víctima. Y lo dice también la Directiva 2011 en su artículo 9.1. Y como ya he dicho, lo dicen los profesionales que tratan directamente y asisten a las víctimas y a las supervivientes de la trata de seres humanos. Y ahora les voy a indicar, sin embargo, qué es lo que dice la realidad judicial, el mapa judicial, haciendo un análisis de las sentencias que se han dictado en nuestro país desde enero de 2012 hasta diciembre de 2017. No hay sentencias anteriores al 2012 de trata de seres humanos porque, como digo, se introdujo en el Código Penal en el 2010, el artículo 177 bis, se introdujo en el 2010 y por ese delito específico de trata no hay sentencias entre el 2010 y el 2012. Pero, como digo, entre enero de 2012 hasta diciembre de 2017 en España se han dictado 56 sentencias condenatorias. De las 56 sentencias condenatorias, 18 son en Madrid, 7 en Barcelona, 4 en Málaga, 4 en Pontevedra, 3 en Valencia, 2 en Las Palmas de Gran Canaria, 2 en Sevilla y de las provincias que voy a decir a continuación, solo una sentencia condenatoria. Cuenca, Cádiz, Vigo, Castellón, Ávila, Valladolid, Sevilla, Almería, Lérida, Tenerife, Zaragoza, Coruña, León, Albacete y Baleares. Y una de la Audiencia Nacional que fue de conformidad y fue por organización criminal con objeto de trata de seres humanos y explotación sexual. 56 sentencias en el tramo desde el 2012 a 2017, en 5 años, y añado que en Barcelona específicamente en el año 2018 se han dictado 2 sentencias condenatorias. Las 58 sentencias que les acabo de mencionar, en las 58 sentencias se tiene como elemento determinante la declaración de la víctima o de las víctimas de delito de trata de seres humanos. Una anécdota o como elemento anecdótico, hay una sentencia de las que les digo, dictada por la Audiencia Provincial de Madrid el 24 de octubre de 2014, en el que se contó con el testimonio de las 2 víctimas rumanas de un proceso de trata con finalidad de explotación sexual, un testimonio exculpatorio, es decir, que eximían de responsabilidad criminal a los tratantes y a los explotadores porque eran familia y, por tanto, dieron una versión negando que hubieran sido tratadas, hubieran sido explotadas, pero se contó con su testimonio y se pudo dictar sentencia condenatoria porque había abundantes elementos periféricos, conversaciones telefónicas clarísimas en las que se explicitaba el proceso de trata de otras personas de nacionalidad rumana. Había además seguimientos, había además constatación objetiva de la explotación de las niñas porque eran menores de edad en el lugar de los hechos y había por lo tanto unas pruebas contundentes, sólidas, objetivas y muy claras y en ese caso pudo prescindirse de alguna manera del testimonio de las víctimas, que aunque lo hubo, fue exculpatorio. En el resto de las sentencias que digo, el testimonio se tuvo presente bien de forma directa en el acto de juicio oral o bien a través de la prueba preconstituida que ya ha sido mencionada antes en el vídeo, ha sido mencionada por Marcus y que hablaré a continuación de ella. Pero como digo, por lo tanto, el planteamiento es ese: recomendaciones, necesidades, proteger a las víctimas, tener presente su cuadro traumático, estrés traumático, ansiedad o trastorno de ansiedad generalizado, todos y cada uno de los efectos traumáticos que describen los profesionales médicos y, sin embargo, nosotros, desde el punto de vista judicial, debemos contar con el testimonio de las víctimas. Y la clave, o mejor dicho, la razón por la que sí se debe contar con el testimonio de las víctimas es la siguiente, o es mi punto de vista o mi parecer. Estamos hablando de un delito, como ya he dicho, que afecta a bienes jurídicos esencialmente personales. Es un delito que lo que viene es a concluir un proceso vital vivido por alguien que ha salido, si es extranjera, ha salido de su país, ha sido trasladada a este país y ha sido aquí explotada. O si es nacional, da lo mismo, ha sido movida y trasladada por diferentes lugares y ha sido explotada sexualmente, laboralmente o practicando la mendicidad, que son las 3 explotaciones más habituales de la trata de seres humanos, sobre todo la sexual, en menor medida la laboral y recientemente estamos teniendo más investigaciones por mendicidad. Pero, como digo, es un proceso vital
en el que los detalles de su captación, de su traslado, de su recepción, del alojamiento, de quién la ha traído, de quién le ha engañado, de quién la ha coaccionado, de quién la ha amenazado, etcétera, etcétera, etcétera. Los medios comisivos del tipo delictivo, los verbos rectores del tipo delictivo, la finalidad del tipo delictivo y el desarrollo o agotamiento del tipo delictivo, sus detalles nos lo da necesariamente quien, desgraciadamente, lo ha vivido. Que sí es verdad que puede y debe haber una investigación profunda en torno a lo que ha vivido esa persona, pero la base esencial, con carácter general, nos la da la víctima. Desgraciadamente, las investigaciones parten, la mayoría de ellas, por denuncia expresa de la víctima. Puede ocurrir que existan investigaciones policiales que, a raíz de determinadas actividades de información policial y de gestiones y de investigación policial, pueden detectar situaciones de trata o de explotación en torno a las personas. Pero habrá detalles de ese proceso de trata y de esa explotación que, si no nos lo cuenta la propia víctima, difícilmente podremos construir el tipo delictivo entero. Y difícilmente podremos, además, definir quién está detrás de su proceso, quiénes son los responsables y definir los roles de cada uno de los responsables. Porque en el proceso de trata, que además de ser transnacional, es muy complejo porque hay roles delincuenciales muy diferentes. Está el tratante, el captador, está el que la traslada, está el que la recibe, está el que la amenaza directamente, está el que le exige la deuda, si es que hay deuda contraída, está el que la explota, está el que la lleva al lugar de la explotación en el caso de la prostitución o en el caso de la explotación laboral, está el que, además de estar controlando, está a sí mismo siendo explotado y asume el doble rol. Y esa definición de roles, que es lo que en el proceso penal me permitirá a mí dirigir una acusación frente a alguien o no dirigir una acusación, o proponer a alguien como testigo o proponerla como víctima, esa definición de roles en muchas ocasiones nos la debe dar, desgraciadamente, la propia víctima del delito. Por lo tanto, digo que es esencial por eso, y digo que es esencial porque así lo demuestra la realidad judicial desde que se introdujo el tipo delictivo en nuestro sistema penal. Por lo tanto, este planteamiento, que no me gusta, pero que es la realidad y que así quiero transmitírsela a ustedes, lo que me lleva, o a mí personalmente, como fiscal de extranjería y como fiscal que llevo este tipo de asuntos, al igual que mi compañera, la señora Méndez, aquí en Barcelona, nos lleva o nos debe llevar a unos objetivos, o al menos a mí así me los lleva. Los objetivos para mí van a ser los siguientes. En primer lugar, debemos recabar medios de prueba abundantes y ajenos a la declaración de la víctima, sin perjuicio de que esté la víctima y que debamos contar con ella, pero deberemos recabar elementos probatorios ajenos a la víctima. Y esto, la verdad, y debo decir que se está haciendo más en la práctica y hoy en día. Sí hemos tenido investigaciones que han partido de denuncia de la víctima, que ha habido alguna gestión policial de comprobación, de corroboración de lo que dice la víctima, y con escasas gestiones efectuadas y con una declaración de la víctima, hemos tirado para adelante y hemos ido a juicio. Y hemos contado con la testifical única y exclusiva de la víctima y ciertas gestiones policiales periféricas y corroboradoras de lo que ha podido decir, pero sin una investigación de calado, sin una investigación profunda. Eso nos ha llevado a dos pronunciamientos muy distintos. Nos ha llevado a condenas, pero nos ha llevado a absoluciones, con lo cual se genera la insatisfacción de la víctima que se comentaba en el vídeo, el chafón que se lleva a ella con esa mochila que ella porta, si encima, después de haber declarado, le han puesto una sentencia absolutoria en su caso. También nos ha llevado a sentencias condenatorias, y ahí han jugado factores importantes. Factores, fíjense, la propia habilidad de la víctima para declarar con tal contundencia, con tal persistencia, con tal memoria, sin nada de amnesia, con tal esfuerzo por parte de la víctima que ha dado un relato muy creíble. Y en segundo lugar, también hemos contado con la baza de un tribunal más sensible al delito, con lo que aquí hay un factor añadido, que es la formación de la que yo hablaba en el vídeo, necesaria no solo en profesionales médicos, no solo en profesionales policiales, no solo en los fiscales, sino también en las autoridades judiciales, que deben valorar las pruebas que los fiscales o la acusación particular o ambas llevamos a un tribunal. Pues, como digo, había investigaciones bastante cortas, escuetas, que apoyaban excesivamente el testimonio de la víctima como el elemento probatorio de cargo absoluto. Y eso nos lleva a frustración para todos por pronunciamientos absolutorios, por peso excesivo en la víctima, etcétera, etcétera. Lo que estamos haciendo, qué estamos trabajando, ese primer objetivo del que yo hablaba, recabar cuantos más medios de prueba mejor, lo que implica la formación y especialización absoluta de los cuerpos
policiales que trabajan la lucha contra la trata de seres humanos. Y eso existe, y me consta, y así lo digo públicamente. Existe esa formación especializada que llevará, primero, a saber qué tienen o por dónde tienen que investigar. En segundo lugar, que llevará a saber cómo tienen que tratar a la víctima que se les presenta en esas dependencias policiales que salía en el vídeo. Lo que llevará a saber efectivamente que no han de quedarse solo con la declaración de la víctima, que deberán hacer los seguimientos correspondientes al entorno descrito por la víctima. Deberán constatar dónde se ha producido o dónde puede estar produciéndose esa explotación descrita por la víctima. Deberán hacer constar gráficamente, con fotografías, esos seguimientos, ese lugar de la explotación. Deberán hacer constar quiénes son las personas o cuáles son las posibles personas que se circunscriben en ese círculo de la trata, personas del entorno. Buscar testigos de referencia o incluso testigos directos, lo cual es dificilísimo. A ver quién quiere colaborar con la policía cuando el propio testigo que queremos que colabore con la policía está dentro del propio círculo de los tratantes o próximo al círculo de los tratantes, pero deberemos hacer el esfuerzo por contar con un testimonio ajeno y distinto al de la víctima. Deberán también efectuar solicitudes a las autoridades judiciales de medidas de intervención limitativas de derechos fundamentales, es decir, los teléfonos. Son medidas de injerencia en derechos fundamentales que deben efectuarse con arreglo a los requisitos legales, pero que desgraciadamente es necesario en este tipo de procedimientos. Hay que escuchar, hay que ver con quién se mueven, con quién hablan, quienes están inmersos en el mundo de la explotación sexual o explotación laboral o de la trata en general. Es decir, deberán hacer todas aquellas diligencias y, por tanto, una investigación policial compleja, como digo, de calado, para que la víctima nos ha dado una descripción de hechos. Y la investigación policial lo que tiene que hacer es probar esos hechos, reforzar esos hechos y hacer una investigación completísima. Junto a ello, en la instrucción judicial, a partir de esa investigación policial compleja, como digo, deberemos tener más elementos de prueba. Será muy importante, o vamos a centrar, o estamos centrando esfuerzos en que existan periciales de calado igualmente, me gusta decir eso, que sean profundas. Vamos a contar o estamos contando con dos tipos de periciales. Periciales por parte de entidades institucionales, aquí en Barcelona, la unidad de trata de tráfico de seres humanos, la unidad del ayuntamiento, hace unos informes maravillosos, unos informes que lo que puede servir a un órgano de enjuiciamiento ya no es para decir, sí, esta señora es víctima de trata. No, el órgano de enjuiciamiento no querrá oír eso. El órgano de enjuiciamiento, ese que está luego haciendo el juicio y el que va a dictar la sentencia, lo que quiere o lo que necesita es que esa pericial de una institución como la unidad de trata, por ejemplo, del ayuntamiento, lo que nos diga es por qué respecto de esta persona se ha tenido que aplicar un plan terapéutico. ¿Qué plan terapéutico ha precisado esta persona? ¿Cuál fue el estado en el que se encontraba esa persona cuando accedió a su recurso? ¿Qué hubo que hacer con ella? ¿Estado físico de la misma? ¿Estado emocional? ¿Qué es lo que contaba? Aunque fuera como testigo de referencia, pero que conste en ese informe. Es decir, recabarás una serie de elementos que al órgano de enjuiciamiento le haga ver pues que efectivamente esa víctima identificada como víctima de trata por la unidad policial, que es la competente para identificarla como tal, esa identificación realmente tiene peso o tiene refuerzo en un técnico que ha tenido que aplicar programa terapéutico de reinserción social, de reinserción laboral, programa terapéutico psicológico respecto de alguien y explicar el por qué. Eso será lo que deba oír un tribunal. En segundo lugar, en cuanto a las periciales, también considero que es esencial la pericial forense, pero no una pericial forense al uso, que constata que hay una secuela de estrés postraumático, punto y pelota. No. Es necesario, y así se ha trabajado desde la Fiscalía de Barcelona con el IMELEC y se sigue trabajando, el hecho de que sean forenses especialistas, forenses psiquiátricos especialistas, que conozcan las vicisitudes de las víctimas de la trata, que conozcan precisamente a las, ¿cómo has dicho antes?, traumas, las personas con trauma complejo. Esa terminología la aplican. Parece que hago propaganda, pero no. Los forenses han de tener conocimiento de ese trauma complejo, han de saber la persona que tienen delante por qué lo que les está manifestando tiene reflejo en ciertas conductas y han de plasmarlo en un informe. Y eso lo trasladaremos después a un órgano de enjuiciamiento, como digo, ante el que se le preguntará, se le preguntará al forense el por qué también de esas secuelas. Y estas periciales no tienen por objeto dar credibilidad a la víctima.
La credibilidad de la víctima la ha de valorar un órgano judicial, la ha de valorar la sala que está conociendo el juicio. La credibilidad es valoración del órgano judicial, pero las periciales lo que sí nos pueden ofrecer son datos que nos den respuestas a preguntas. Es decir, si la víctima se ha contradicho, ha tenido episodios amnésicos, ha dicho cosas que son inconexas, no ha respondido a preguntas esenciales o vitales como cuántos hijos tenía en su país de origen, como me ha ocurrido a mí, no recordaba haber tenido hijos en su país de origen, pero sí recordaba haber sido trasladada hasta España y haber sido explotada. ¿Por qué se produce esa inconexión? Algo que para una persona que no ha sufrido ese proceso parece algo diferente, algo anormal. Pues para esa persona sí es normal que tenga esa laguna, esa amnesia tan dura de no recordar siquiera si ha tenido un hijo en su país de origen. Y un forense especializado, un técnico especializado puede dar en el juicio oral una respuesta a todo esto. Por lo tanto, en instrucción recabaremos las periciales que hagan falta y así les aseguro que se está trabajando en ello para que efectivamente podamos contar con esas periciales. Por tanto, junto a una investigación policial compleja, de calado, unas periciales que tengan presente efectivamente cuáles son los efectos que se producen por el proceso de trata en una persona. Contaremos también con las diligencias restrictivas de derechos, intervenciones telefónicas acordadas judicialmente y bien acordadas judicialmente conforme a los parámetros y exigencias de la Ley de Enjuiciamiento Criminal. Contaremos con el volcado de soportes informáticos, de dispositivos de almacenamiento informático que pueden dar muchos datos jugosos e importantes acerca de la dinámica delictiva de los tratantes, de los contactos entre ellos, de cómo se establecían entre ellos las relaciones para desarrollar su actividad delictiva. Las entradas y registros en los locales, en los pisos o en los domicilios de las personas investigadas. Las inspecciones administrativas, por ejemplo, en el ámbito de la prostitución, en locales donde se ejerce la prostitución o inspecciones en pisos que no son pisos privados que están viviendo allí, sino que son pisos donde se ejerce una actividad de explotación, etcétera, etcétera. Habrá que hacer todas esas diligencias que están reguladas, que son objeto de regulación normativa y que pueden arrojar datos y pueden arrojar, en definitiva, luz a lo que nos cuenta la víctima. Y por último, y fundamentalmente, y aquí viene el problema, la declaración de la víctima. La llamaremos a instrucción, vendrá a instrucción, al juzgado de instrucción, a declarar. Y como ella decía antes, ha de venir, en la medida de lo posible, ha de venir. Ha de contar ante la autoridad judicial y ante la defensa, porque ha de garantizarse el principio de contradicción, que es un principio relacionado íntimamente con el derecho de defensa y es un derecho constitucionalmente consagrado, ha de declarar todo eso delante de la correspondiente defensa, delante de la autoridad judicial imparcial y ha de responder a las preguntas. Esa declaración en instrucción, y es cierto que la mayoría de las ocasiones en las causas por delito de trata contra las personas se efectúa con carácter de prueba preconstituida. Es esa posibilidad que concede o que prevé la ley de practicar un interrogatorio a una víctima de tal manera que ese interrogatorio nos pueda servir después ante el órgano de enjuiciamiento si es que la víctima no es localizada, no contamos con ella en el acto de juicio oral. Esa declaración en instrucción, hecha con todas las garantías, como decía María Gavilán en el vídeo, nos podrá servir como elemento de prueba si la víctima después no es localizada en el acto de juicio oral o es imposible la práctica de su interrogatorio en el acto de juicio oral. ¿Qué deberemos hacer, dado que es necesario contar con la víctima y dado que tenemos que tenerla en instrucción? ¿Qué es lo que deberemos hacer para poder compaginar, para poder armonizar la protección, la sensibilidad, el conocimiento de cómo puede encontrarse esa persona y la necesidad de perseguir el delito y contar con su testimonio en el proceso penal? Pues esto es una tarea que conlleva un esfuerzo personal absoluto por parte de quienes trabajamos en el ámbito judicial. Debemos conocer las consecuencias psicológicas que produce la trata de seres humanos y debemos adaptar a esa persona que va a declarar a un lugar inhóspito como es un juzgado, pero con la mayor de las sensibilidades y con la mayor de la empatía. Pongámonos sus zapatos y hagamos las preguntas de tal manera que nos sirva para el proceso judicial, pero no presionemos o machaquemos en definitiva a la víctima con la que estamos contando para perseguir el delito. Por lo tanto, es verdad que se efectúa en una sala que no es desde luego nada cálido,
que se hace grabándose para que pueda luego desarrollarse y pueda verse en el acto de juicio oral, que hemos podido superar y estamos cada vez superando más el concepto biombo, es decir, esa declaración de víctima, biombo, infractor o acusado, investigado. Estamos superando eso porque estamos haciendo más, cada vez las declaraciones se están haciendo más por videoconferencia, aunque sea en la sala de al lado, pero ya es una videoconferencia, ya no es compartir el mismo espacio físico infractor-víctima. Pero es que además, antes, y es que de los errores se aprende, y así debo reconocerlo, de los errores se aprende. Antes poníamos el biombo, evitábamos la confrontación, muy bien, pero declaraba a viva voz, por lo tanto su voz era oída plenamente, así que lo que provocaba era terror en la víctima, porque podía ser reconocida por la voz, puede ser reconocida por la propia historia que está contando, pero eso es inevitable incluso, pero al menos que su voz no sea tan reconocida o tan fácilmente reconocida. El reconocimiento por voz lo que provocaba era que las declaraciones fueran tortuosas porque bajaba en exceso la voz, con lo cual no se le oía. Le exigíamos que elevara la voz porque si no, no oímos, no se queda grabado, la defensa no oye, el juez no oye, un desastre. Hemos o estamos superando esa dificultad técnica y lo hacemos a través del soporte técnico que el sistema Arconte, que es el de la grabación de las actuaciones judiciales, ya cuenta con la posibilidad de que declare por videoconferencia y que además de forma directa salga su voz ya distorsionada desde la videoconferencia. Señores, hemos conseguido algo. No digamos que no somos sensibles, estamos intentando evitar cuantos más daño mejor a las víctimas. Por lo tanto, así se hace en sede de instrucción. Y a todo esto debemos garantizar, tanto los fiscales como el propio juez de instrucción que está o va a tomar la declaración, debemos garantizar que se cumplen todos y cada uno de los preceptos de la Ley de Estatuto de la Víctima, que se cumple la protección que prevé la Ley Orgánica 19/94 de Protección de Testigos. Debemos garantizar que pueda la víctima estar acompañada de la persona de su confianza que haya querido designar. Eso sí, si me viene con uno del círculo de tratantes, evidentemente, motivadamente diremos que no puede estar acompañada por esa persona, por la presión que puede ejercer sobre la víctima. Y deberemos, por lo tanto, desarrollar esa diligencia judicial con el marco normativo del que disponemos, velando por sus garantías, pero sobre todo, y como decía antes, haciendo un esfuerzo personal de empatía, o al menos ponernos los zapatos, como digo, de esa persona a la hora de tomarle una declaración de hechos tan duros como los que ha vivido. Eso es en la fase de instrucción. Una vez que ya hemos terminado todas las diligencias de prueba, si efectivamente de todo eso ha resultado indicios, bases probatorias suficientes, trasladará el fiscal todo eso, o la acusación particular si la hay, trasladará todo eso en un escrito de acusación, formulando acusación respecto de quienes han formado parte de su trata y de su explotación. Y llegamos a la fase de enjuiciamiento. Y en la fase de enjuiciamiento se plantea un problema que ha salido en el proyecto, en el vídeo, y es el famoso artículo 4 de la Ley Orgánica 19/94. Resulta que hemos protegido policialmente a la víctima, le hemos dado una nomenclatura que suele ser TPX, bla, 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 y un número asociado, sí, es TP, lo que sea, testigo protegido y el número correspondiente. Judicialmente y en virtud de la Ley Orgánica 19/94, el juez de instrucción ha dictado una resolución motivada por la que confiere la condición de testigo protegido a esa persona, le hemos ocultado la identidad, hemos ocultado los datos de localización y ponemos todas las garantías para que no sea localizada y que nadie tenga acceso a la identificación de esa víctima. Pero llega un momento, que así lo prevé la Ley Orgánica 19/94 en su artículo 4, que la defensa en su escrito de defensa tiene derecho a pedir que se levante la identidad de la testigo protegido o el testigo protegido. Y es, como decía yo, esa manera de garantizar que hace el legislador, que no le falta razón, porque no hay que olvidar el derecho de defensa nunca, y es que tiene derecho a conocer en su caso, si es que puede intuir, pensar que hay móviles espurios en esta víctima, que hay una rencilla previa, hay una venganza, hay cualquier cosa, y tiene que argumentarlo en su escrito, puede hacerle llevar a pedir al tribunal de enjuiciamiento que se levante la identidad. Debe hacerlo de forma razonada, debe hacerlo de forma argumentada, pero tiene derecho a hacerlo, y así lo prevé el artículo 4 de la Ley Orgánica 19/94. Y en mi experiencia personal les diré que la gran mayoría de las ocasiones el tribunal de enjuiciamiento preserva y mantiene la condición de testigo protegido, pero que efectivamente en el caso que hemos visto, efectivamente a ella se levantó su identidad, que el fiscal recurrió en súplica, pero que se
mantuvo el pronunciamiento que la sala había dictado y se levantó su identidad. Es un derecho que está contenido en el artículo 4 de la Ley Orgánica 19/94, que el Tribunal Supremo ha refrendado con esa necesidad de argumentar, de motivar, etcétera, etcétera, pero que debemos evidentemente respetar, salvo que haya alguna reforma legislativa o proyecto en marcha del que desconozco y quieran articularlo de otra manera. Pero de momento es el derecho que hay y que debe mantenerse. Bien, eso en el enjuiciamiento. Otro problema que se nos plantea en el enjuiciamiento. En el enjuiciamiento, bueno, practicaremos los elementos de prueba, llevaremos a los, hago así porque es que hay policías, llevaremos a los policías al juicio oral para que nos ratifiquen, expliquen, cuenten en qué ha consistido su investigación policial y todas las diligencias que obran en las actuaciones y en las que son o de las que son responsables los policías, darán luz al tribunal, explicarán cuál ha sido esa investigación y cómo se ha efectuado y además como en sus atestados también habrán hecho indicar los indicadores o habrán hecho constar los indicadores por los que identificaron a esa persona o personas como víctimas de trata, explicarán al órgano de enjuiciamiento por qué la han identificado. Y eso también ayudará al tribunal a entender o a ver que esa situación que se les está planteando efectivamente es una situación de trata. También practicaremos todo el resto de las diligencias de prueba o trasladaremos las diligencias de instrucción y las haremos valer como medios de prueba en el enjuiciamiento y aquí se plantea el problema de la prueba preconstituida. Ya les he anunciado antes que en instrucción tomábamos declaración a las víctimas en calidad de prueba preconstituida con la finalidad de evitar, o mejor dicho, de garantizar ese testimonio en el acto de juicio oral. Pero esto no es la panacea por lo siguiente. El tal como está redactado el artículo 730 de la Ley de Enjuiciamiento Criminal, que es el único artículo que permite trasladar la prueba preconstituida practicada en instrucción a el enjuiciamiento, lo que el 730 viene a decir es que cuando sea imposible la reproducción de la testifical o correspondiente en el juicio oral, se hará valer o se podrá hacer valer la practicada en fase de instrucción, pero habla de esa imposibilidad. Y ello lo que determina, y así lo dice la jurisprudencia y lo ha interpretado de esa manera, es que los fiscales o la acusación particular debemos proponer al testigo o a la víctima al juicio oral y solo en el caso de que no haya sido localizada, solo cuando el tribunal haya adoptado todos los medios de búsqueda y localización y no la haya encontrado, entonces el fiscal podrá hacer valer y decir, señores, 730, quiero hacer valer la prueba preconstituida. Por lo tanto, como ven, debemos llamar a juicio a la víctima y la víctima, si es localizada, ha de venir y no solo ha de venir, ha de declarar. O otra vez tenemos que contar con el testimonio, porque así lo prevé la ley. Se ha planteado y se me ha planteado algunos supuestos no exentos de problemática. Se me ha planteado que hemos localizado a la víctima, ha venido a juicio, se ha sentado y no ha querido declarar. Y no ha querido declarar, pero ni sí, ni no, ni nada. Silencio absoluto. Silencio absoluto. Las razones eran claras, era presión, miedo, era el horror padecido, etcétera, etcétera. La víctima se estaba arriesgando a un delito de desobediencia porque el tribunal le estaba exigiendo una obligación legal, que es que tiene que declarar, lo prevé la Ley de Enjuiciamiento Criminal. Se estaba arriesgando a un delito de desobediencia y pese a ello no quiso declarar. Y en ese caso yo intenté hacer valer la prueba preconstituida. Consideré que había una imposibilidad de reproducir la testifical, porque no, la señora o le arrancábamos las palabras con un destornillador o aquella no hablaba, y no habló de hecho, y no, evidentemente no se puede arrancar a nadie las palabras. No se me aceptó esa imposibilidad material y no se pudo hacer valer la prueba preconstituida y como no había mucho más elementos de prueba, aquello decayó y acabó en una sentencia absolutoria. Pero sí he leído otras resoluciones de otras audiencias en las que se ha planteado una situación similar, no por un silencio tan radical como el de aquella chica, de que me acuerdo de su nombre y jamás se me olvidará, pero sí se ha planteado en otras audiencias que ha querido declarar en el sentido de que no puedo declarar, señorías, porque tengo un miedo atroz, porque estoy que me muero del miedo y no puedo, no puedo, no puedo. Y en ese momento ha sido valorada por un médico forense, se suspende la sesión, es valorada por un médico forense, determina de alguna manera la imposibilidad psiquiátrica, psicológica o como correctamente se denomine, y en ese momento el tribunal, ante la alegación del fiscal de hacer valer la prueba preconstituida, sí la hizo valer y sí se tiró adelante con la prueba preconstituida. Pero vean las dificultades que se plantean, que si hay que proponer a la víctima y no está en condiciones, genera interpretaciones distintas. Y si están en condiciones, porque además tienen tal fortaleza que vienen con condiciones para declarar y hacen declaraciones, muchas de ellas maravillosas,
las hacemos volver a declarar y las sometemos a un interrogatorio exhaustivo del fiscal, de la acusación particular, si la hay, y de las defensas en función de cuántas haya. Por tanto, como ven, la prueba preconstituida es útil cuando no es localizada, pero cuando es localizada plantea ciertas dificultades y no da solución a todo. Pero bueno, ya he nombrado la prueba preconstituida, que sé que quería que hablabas, sé que quería que hablaras de ella. Y por último, en el enjuiciamiento y tras el resultado de la práctica de esa testifical, bien directa o bien por la prueba preconstituida, la valoración del testimonio. Aquí es donde tenemos que hacer de nuevo otro esfuerzo. Otro esfuerzo a que, ya que hemos contado con la víctima, vamos a hacer un esfuerzo en valorar correctamente su testimonio. Y efectivamente aquí es donde deberemos trasladar todo lo que aprendemos cuando escuchamos a los peritos, tanto en el juicio como fuera del proceso, como cuando acabamos de escuchar a Mar, cuando habla del trastorno de ansiedad generalizado, el estrés postraumático, la amnesia, la memoria fragmentada, la memoria parcial, las contradicciones, los pronunciamientos erráticos, los pronunciamientos carentes de lógica. Todo eso debemos valorarlo y debemos encajarlo en que forma parte de lo natural y de lo normal en una víctima de trata de seres humanos. La valoración del testimonio que corresponde al órgano de enjuiciamiento, aunque yo así lo trasladaré en mi valoración de la prueba, que debo hacerla en el trámite de informe, pero es el órgano de enjuiciamiento el que además debe valorarlo y deberá valorarlo con arreglo a sus parámetros. Parámetros que, gracias a las periciales practicadas en el acto de juicio oral, ya podrán contar los órganos, los tres magistrados que deben enjuiciar el procedimiento, pero parámetros que también deben conocer, aunque el perito no lo haya explicado en el acto de juicio oral, porque deben conocer el proceso de trata y lo que puede suponer a una persona el haber vivido un periplo como el de la trata, con la migración tan peligrosa sufrida y con el proceso de abuso, de agresiones sexuales vividas por muchas de las víctimas y de toda la situación lesiva para la dignidad de ellas. Y con todo esto, y acabo ya porque ya me he pasado, seis minutos me paso, no es tanto, denme cuatro más. Y acabo con otro objetivo, los objetivos que decía al inicio, para superar esa realidad tan complicada, de que el testimonio es esencial, pero que la recomendación es prescindir de él. Yo hablaba de objetivos, hablaba de recabar medios de prueba contundentes, hablaba de valorar, ahí hablaba ahora de valorar el testimonio con arreglo a las circunstancias de la víctima, y he hablado también de practicar las pruebas de las declaraciones de la víctima con arreglo a sus necesidades y de hacer todo lo posible por el bienestar y por el confort y la protección de la víctima. Y me falta un último objetivo, y es la coordinación. Nos debemos coordinar los fiscales, los policías, las entidades asistenciales, las instituciones, los peritos psiquiátricos, los forenses. Todos nos debemos coordinar, porque es un delito muy peculiar y es un delito que, como saben, tienen la incidencia, como he dicho al principio, de múltiples agentes, de múltiples factores, y todos ellos giramos en torno a la víctima, y por lo tanto debemos coordinarnos. Así que es una obligación nuestra que debemos hacer, y es lo que se ha denominado en el abordaje de la trata, se habla del partenariado. No sé si le suena lo de la prevención, la persecución, la protección y el partenariado. Son las cuatro P's que resumen el fenómeno de la trata de seres humanos. Pues el partenariado, señores, considero que es esencial, porque como haya una desconexión entre las diferentes instituciones, entidades y autoridades que participamos en todo esto, ¿quién asume la repercusión de todo esto? Es la víctima. Por lo tanto, es esencial. Así que, y para ya acabar definitivamente, les digo las conclusiones personales que yo saco sin ánimo de desmoralizar. Lo que yo considero es que la armonización, María se ríe, la armonización entre la protección, la persecución penal y el derecho de defensa, que no debemos olvidar, realmente es muy complicado. Así que creo que es de lo que debemos partir. En segundo lugar, para mí, pienso que el proceso penal es insatisfactorio para la víctima. Y como es insatisfactorio para la víctima, porque el proceso penal, o como es insatisfactorio, considero que el proceso penal no es la vía de reparación de la víctima, en ningún caso. La reparación de la víctima se obtiene por otras vías, se obtiene con la terapia correspondiente, con la reinserción social, con la reinserción laboral, con la ayuda por parte de quienes sí están capacitados para prestar esa ayuda. El proceso penal no le puede ayudar, pero eso no quita para que en el proceso penal los medios de los que se disponen y el marco normativo del que se dispone se haga conforme
a sus circunstancias y adaptándonos a sus circunstancias, o al menos evitando más daño, esa revictimización de la víctima. Y por último, destacar, como ya he dicho, que en ese plazo de 5 años ha habido 56 respuestas condenatorias, lo que viene a evidenciar es que la respuesta penal es débil, muy débil, porque hay muchísimas víctimas de trata. Y fíjense que solo hay 56 sentencias condenatorias. ¿Pero por qué es débil? Pues porque, señores, es complicado. Es muy complicado obtener una prueba contundente de este proceso tan complejo. Y porque no hay que olvidar que el delito de trata aquí en España está castigado grave. En otros países, ni les cuento, está castigado de una forma gravísima. En España el tipo básico es de 5 a 8 años de prisión, que si concurren algunos elementos agravados puede llegar hasta 12 años de prisión. Los jueces tienen la obligación de tener la prueba contundente y suficiente como para imponer esas penas graves a una persona. Por lo tanto, esa combinación entre la prueba, la verdad material a la que debe llegar el fiscal con sus pruebas y trasladarlas al órgano de enjuiciamiento y con las que debe contar el órgano de enjuiciamiento para poner esa sentencia, pues es realmente complicado y es un límite que ha de tenerse presente. Y toda la combinación de esos factores es lo que da resultado a esta respuesta débil, aparte de la idiosincrasia de las víctimas de la trata, con todo lo vivido, con su movilidad geográfica, con la dificultad que tenemos para contar con ellas en algunas ocasiones, etcétera, etcétera, dificulta la respuesta penal. No obstante, como digo, no hay que desmoralizarse, hay que seguir adelante y la lucha contra la trata de seres humanos, desde luego, nos debe seguir llevando por el camino de lucha. Es todo. Gracias. Bé, moltes gràcies. Si parlava la Pilar d'implicació, quan parlava de mi, veient-la amb ella, jo crec que queda clar qui s'implica realment i professionalment dia a dia. Ara estava prevista la pausa, però jo no sé si hi ha algunes... Després tenim la taula rodona i bastant espai per la discussió, però potser podem dedicar 5-6 minuts si hi ha coses concretes, específiques, no potser tant de la part d'enjudiciament, que després sortirà, però no sé, potser sí de la part més psiquiàtrica, al marge que després podem tornar. Per tant, potser obriríem un torn de 5 minuts, si és que hi ha preguntes, abans del cafè. Jo tinc una pregunta, no sé si puc preguntar jo. Sí. Quería preguntarle a la fiscal desde mi ignorancia, total y absoluta. Una pregunta. En el caso de aquellas víctimas que sepamos que están en un proceso terapéutico, que están siendo tratadas, que tienen un estrés postraumático, no en el 40% que no, es decir, que intuimos que existe la posibilidad de que se acompasen los tiempos. Es decir, si el clínico dice está en terapia, estamos en ello, el proceso de instrucción tiene que seguir sí o sí, o nos podemos acompasar. Pregunto, Los tiempos estarán siempre descompensados o no acompasados. ¿Por qué? En algunas causas de delito de trata de seres humanos, los investigados están en prisión provisional, porque son delitos muy graves, porque son extranjeros, porque hay riesgo de fuga, etcétera, etcétera, y están en prisión provisional. Una causa con preso o una causa con personas en prisión provisional exige una celeridad en tiempo que es incompatible con el tiempo que necesitan las víctimas para recuperarse o para al menos gozar de una mínima recuperación y poder traerlas al proceso. Y aunque no haya causa con preso, en cualquier caso hay plazos de instrucción, que aunque se puedan prorrogar, no deja de haber plazos de instrucción. Por lo tanto, no podemos estar esperando a que la víctima pueda tener una mínima recuperación. Bueno, una mínima sí, pero una recuperación plena no, porque el proceso debe continuar. E incluso una dilatación en el tiempo de un proceso penal va en detrimento del derecho de defensa. Y eso es lo que puede provocar dilaciones indebidas que no da de pagar el investigado. Es decir, es lo que digo, es que es un juego en el que están los intereses de la víctima, pero también hay personas encausadas con sus derechos, sus garantías que deben preservarse, y hay normas que regulan el proceso penal. Por lo tanto, es que compaginar todo eso es imposible. Y lo que nos plantamos es que incluso habiendo habido agilidad y, por tanto, cumpliendo bien las normas y dándonos todos prisa y tal y que cual, muchas víctimas a veces se quejan de lo que se tarda
en enjuiciar su proceso, su causa, cuando a lo mejor ha tardado escasamente, y digo escasamente porque ya me parece que está bien, un año. Y dicen que ha tardado muchísimo. Y, o sea, quiero decir que cada uno tiene su queja y entonces dar solución, gustar a todo el mundo es imposible, tanto judicialmente como en la vida, con lo cual no se puede casar. Y es verdad que los interrogatorios se hacen con personas que no están plenamente recuperadas, que están en pleno proceso terapéutico y es complicado. Y la otra pregunta, ya acabó, perdón. ¿Sirve de algo lo que la víctima, en mi caso paciente, explica y refiere en la consulta y yo puedo plasmar en un informe como persona de la sanidad pública, funcionaria, persona ajena? No sé si me explico. Casos de violencia de género, violencia machista, por ejemplo, que tengo, la víctima ha explicado en narrativa clara en la consulta todo lo que ha ocurrido, todo lo que ha vivido, llega al juzgado y se bloquea y no puede seguir testificando. ¿Sirve de algo ese informe que yo he hecho desde la salud pública, donde la mujer refiere que, y nombro las cosas, para no revictimizar? O sea, es decir, si lo han dicho... Lo dice Ángels, puede ser un testigo de referencia, pero sobre todo además serás más propuesta como perito. Que pero eso es una trampa, yo soy clínica, los peritos hay que pagarlos, ¿no? Pues como testigo de referencia, pero no... también es complicada, porque precisamente los que son críticos o las que son críticas, lo que pueden referir, o sea, lo que nos pueden... ¿Sí? Bueno, yo la oigo, pero entiendo que la sala... Sí, ahora. No, digo que en el juicio los que vienen como clínicos pueden explicar el tratamiento que le han aplicado a aquella víctima, pero los hechos que le relata la víctima... casi dudaría yo que sea un testigo de referencia, porque es que, no digo que no sirvan para nada, pero o sea, lo que puede decir el clínico es, yo he tratado a esta persona y llego a estas conclusiones del relato que me hace, que eso no significa que sea el relato que se pueda probar, no digo que no sea verdad, yo creo que hay una distinción que hemos de partir de ella y metérnosla en el cerebro todos, o sea, no es lo mismo creer que probar, y cuando estás en el juicio, pues hay que probar, y para probar hay unas reglas. Parece que sea muy duro, pero esto es así, porque está en juego la presunción de inocencia, y me veo obligada a decirlo, porque es algo que no es una protección solamente a la persona acusada en ese momento, sino es una protección general para toda la ciudadanía, que cuando a ti te acusan de algo y te van a condenar por algo, sea porque hay unas pruebas contundentes. Entonces, la participación de los clínicos yo creo que es importante, en el sentido de decir, pues esta señora lleva 6 meses de tratamiento, con unas sesiones semanales, se la trata por este tipo de dolencias, sin que eso se convierta tampoco en desvelar las intimidades de la víctima, que es lo que aprovechan en ese caso las defensas para machacarla y decir que es una loca, que se lo ha inventado, ¿vale? Entonces, en este punto sí, lleva 6 meses en tratamiento, tiene un pronóstico de tratamiento para continuar durante 2 años más, las sesiones se celebran tal, se le trata por estas cuestiones y hay una serie de elementos que me llevan a pensar que el relato que está haciendo tal, esto sí que se puede aportar, pero claro, el contenido del relato es como cuando el médico forense le decimos, por ponernos en un sitio un poco más lejano, ¿no? Que me diga si esta persona que es adicta a las drogas, esta persona... El médico forense dice, bueno, pues sí, le veo señales de venopunción, me relata que está tomando cocaína, hachís y no sé qué desde que tenía 15 años, dice, y me dice que los hechos no los ha cometido. Bueno, pues esto no sirve para ni para A ni para B, no sirve para nada. O sea, el médico lo que tiene que decir es qué es lo que le ha visto, que normalmente en el momento en que le explorará, en el caso de una persona con drogadicción, ya estará bien porque lleva un tiempo en la cárcel a lo mejor y está no deshabituado, pero está abstinente, pero nos da ese relato. Pues yo creo que el clínico, igual que los abusos sexuales, otra cosa son los peritajes, pero el clínico que aparece como perito llamado al juicio, lo que puede explicar es eso, pero el contenido del relato yo creo que no, y creo que además tenemos que ser muy cuidadosos con los relatos que se introducen en el juicio sobre las intimidades de las víctimas. Pienso que es un tema muy importante porque primero que desvelas, desnudas a la víctima en alguna forma, queriendo ayudarla, pues lo que estás haciendo es exponerla mucho más y darles muchísimos más datos a personas que a lo mejor no le quieren bien, ¿no? Y que no hace falta, o sea, que lo que nos puede aportar el clínico es cuál es el tratamiento, cuál es el pronóstico, cuánto tiempo puede estar. Esos son datos muy importantes. Luego habrán otro tipo de peritajes concretos, ¿no? De pues, personas que le han acompañado o testigos, bueno, ya veremos, ¿no? Lo quería decir.
Jo el sento, Ara em toca a mi. Potser que pregunti és una ximpleria, però des del punt de vista de la psicologia no en tinc gaire clar. Abans has comentat que és molt complex el graduar les malalties mentals, en aquest cas, no? I quantitativament sí que heu tret unes dades del vostre estudi del 60%, no? Però de la mateixa manera que jo sé que si tinc 38 graus de febre estic malalt, però si tinc 40 graus de febre estic més malalt, dins d'aquest percentatge que heu tret, hi ha alguna mena de valoració de, no ho sé, pot ser que sigui una ximpleria, de que hi hagi casos més graus i menys graus? Sí, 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 amb salut, no només amb psiquiatria, amb medicina, sempre hi ha un estadiatge, igual que amb el càncer, per exemple, no? Moderado, severo, grave, amb psiquiatria també, grados de moderado, severo, és un clàssic, moderado, severo, grave, no? Hi ha patologies que per se es consideren més greus, més invalidants, no? I n'hi ha d'altres, doncs, que són més livianes, es poden portar, la gent pot tenir una inserció laboral o social, per exemple, no? És a dir, la malaltia mental afortunadament no és incapacitant per totes les persones que la tenen, i si no, malament aniríem si fos així, no? És a dir, què et puc dir en plata? Un trastorn per estrès posttraumàtic és molt invalidant. Un trastorn d'ansietat generalitzada ho és, però menys. La persona pot més o menys intentar funcionar, no? Un trastorn per crisi de pànic és molt invalidant, però això li passa a molta gent, les crisis de pànic. El que et vull dir és que sí, tenim forma de fer una gradació de la severitat. Val? Amb el símil que tu has fet de risc, perquè puc tenir una febre de 38 graus, pensar que no estic gaire malalt, val? Però resulta que tinc un càncer i que el que m'està fent tenir una febre sostinguda durant 3 mesos. Jo m'espanto més amb una febre de 40 perquè estic molt malament, però el que tinc és una grip, un quadre viral greu que passarà en una setmana. No sé si t'he ajudat, eh? O sea, atentos con, porque a lo mejor una fiebre de 38 no ens espanta tant, no quiero generar hipocondriasis, eh? O sea, pero una fiebre de 38 puede ser muy chunga, una fiebre de 38 durante 3 meses, alerta. M'explico? Sí. Hola, bona tarda. Bueno, moltes gràcies per la vostra intervenció. Us coneixia ja que estàveu fent el projecte a través de la Universitat de Barcelona, perquè estic per contacte amb l'Antonio Andrés Puello i per fer diferents investigacions amb ell. I jo treballo a presons, soc psicòloga de la presó de dones, i el que heu explicat, a part de ser, diguéssim, molt interessant, em suscita alguns com problemes, no? Aquest delicte és un delicte que estem veient molt més freqüentment que abans amb dones, o sigui, les dones ingressen a presó per haver comès aquest delicte, per tant, és la delinqüent, no és, diguéssim, la part de víctima que exposeu vosaltres, sinó que és la part del delinqüent, però al mateix temps han estat víctimes. La fiscal ho ha comentat també quan ha referenciat molt ràpidament els diferents tipus, diguéssim, d'intervenció que podia haver-hi en el delicte. En un moment ha dit que es podia ser, doncs, víctima i victimari, no? Llavors la meva pregunta concreta seria: donat que realment el tràfic d'éssers humans és un delicte que ara s'està veient més i la dona és moltes vegades infractora, però al mateix temps presenta tota la sintomatologia que tu has comentat i al mateix temps és víctima, són d'aquests tipus de delictes que hi ha ara en què diem víctima i victimari alhora, com per exemple amb l'abús sexual infantil també ho corregeix a vegades, no? Llavors, la meva pregunta és, quan dius que has vist a 40, heu intervingut amb 40 persones, no, a l'hospital, alguna és també infractora? No, perquè passa la narrativa, això és bastant, des de la meva experiència, es dona sovint a la xarxa nigeriana, no, que són víctimes i, o han estat, no, o la aunt, la tia, en aquest sistema que tenen de, no és tant que li diguin la madame, no, les dones parlen my aunt told me, my sister told me, això també és molt africà, també t'has de contextualitzar a vegades, però és la teva família, és la teva família, jo no soc la policia, però necessito saber quin vincle té amb la persona
que l'has traçat, no? Llavors el que jo veig de la xarxa nigeriana és que sí, que hi ha aquesta, i que han estat elles, i després poden haver estat elles les victimitzadores. De les altres dones no, però jo desconec, eh? O sigui, a nivell legal segur que hi ha evidències, però de les nigerianes sí, clarament, i dones que han estat elles i després han estat elles les que han fet d'enllaç o de ties, que diuen que són madames. Sí. I si aquest servei que esteu portant a terme, vull dir, està obert com perquè derivem a gent? Sí, sí, això és la pública i cabe tot el món. Sí. Vale, llavors, diguéssim, seria susceptible d'ampliar, sí, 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 les dones víctimes, tot i que estiguin a presó per haver comès el delicte del qual també han sigut víctimes, sí? Bueno, si estan a presó, però suposo estan a tercer grau, no? Sí, perquè puguin venir a la consulta. Sí, sí, sí. Vale. Sí, vale, sí. Bueno, és que... Sí? Val, és que no... Tornat a demanar la paraula perquè precisament aquest, a mi em sembla que és un tema molt important i que té molt de lligam, no solament amb aquest delicte amb el d'explotació sexual, que normalment, almenys per l'experiència que jo tinc, es dona que estan a la presó, però que també estan perquè han comès elles el delicte, sinó també a vegades perquè cometen delictes dintre del tema de la trata, no? O sigui, delictes que no són exactament aquest. Però llavors, per exemple, en casos així, jo penso que també hagués sigut molt important la investigació de que aquella persona es converteix en tratant perquè està pagant el seu deute. O sigui, ella arriba aquí i té un deute a 45.000 euros, és igual, números que ens semblen, bueno, no sé, et quedes a quadros dels números que els demanen. Arriba un moment en què té una certa... està propera a la persona que és dintre de l'organització el que dirigeix el tema o a les persones que dirigeixen el tema, i la manera d'enganxar-la és dir, val, tu ho hauràs passat molt malament, ara podries recuperar una miqueta més de diners, perquè no portes algú i tal. Això què li està servint a ella per pagar deute? Moltes vegades sí també, o és que ha quedat, anem a posar, immersa dintre la xarxa i reprodueix aquesta qüestió, no? Aleshores, jo crec que aquí hi ha un aspecte que és possible investigar-ho, o sigui, quina és la situació d'aquella persona mitjançant intervencions telefòniques i tal, no? Aquesta seria una part. L'altra part és en l'hora del judici, que això, jo he vist aquests judicis, però no he vist cap explicació sobre això, sinó que ha sigut en aquell cas el tribunal que, o sigui, mitjançant la prova que hi havia, que no era molta en aquest sentit, ha fet una graduació de la pena en el cas de les persones que havien sigut tratades i que després són tratants, tenint en compte això, que havien passat per aquella situació. Però per mi em sembla que això és un tema també en aquest cas de perspectiva de gènere, que es queda diluïda, però que podria ser, sí, potser no, potser simplement es tracta de dones que han dit, bueno, jo ho he passat molt malament, doncs ara és la meva i jo ara seré la jefa de tres dones més, podria ser això, però podria ser també a l'altre tema, no? I potser és una font d'investigació que a vegades queda tallada, que queda, doncs aquí els acusats són aquestes dues dones i aquests homes, i potser si veiessis tota la història podries saber una miqueta més d'això i podrien aportar-se inclús per part de la Fiscalia proves, o inclús a veure, existeix la possibilitat dintre del Codi Penal de que si estan cometiendo delitos por el hecho de haber sido tratadas, pues també tenen un tractament diferent, no? O sigui que, bueno, ho deixo apuntat com una cosa que... No, no, pero haces bien en apuntarlo porque se plantea muchísimo y sobre todo, como decía ella, en el ámbito de la explotación de nigerianas o en los clanes nigerianos. Inicialmente viven un proceso propio de víctima de trata y posteriormente, cuando ya están aquí, han terminado de saldar su deuda, se mantienen en el círculo de los mismos, de las mismas personas, adquieren, como si dijéramos, un segundo rol, ascienden en ese rol, pasan de víctima a ser controladora, bien porque aún siguen pagando su deuda y de esta manera van librándose de alguna manera de las coacciones y de las amenazas incisivas sobre ellas porque ya están en una escala distinta, o bien porque ya están metidas en esa dinámica y son personas que yo ya he sido víctima, ahora recibo a mis propias mujeres que vienen nuevas y las cojo yo como controladora y explotadora. Efectivamente, eso hay que investigarlo a lo largo de la causa. Y la definición de roles se inicia en la investigación policial, ya tiene que haber una base de identificación de roles. Muchas veces no está del todo claro, no es meridiano quién es quién. Por lo tanto, a lo largo de la instrucción y sobre todo aquí, también será importante la declaración de la víctima para que nos diga quién está ejerciendo sobre ella la presión para el pago de la deuda, esa servidumbre que se le impone, quién está
controlándola en el lugar de la explotación, cómo, quién, o sea, ella misma tiene que ayudarnos a definir a veces los roles de las personas. Y las conversaciones telefónicas sí pueden ser muy relevantes, porque por mucho que uno diga una cosa o por mucho que diga otro otra cosa, a veces las conversaciones denotan que esa persona que parecía ser víctima inicialmente está controlando con expresiones verbales intimidatorias a otra y que está ejerciendo realmente un rol de controladora y por lo tanto que está como cómplice o coadyuvando en esa explotación. Entonces es en esa investigación primero policial y posteriormente encadenamos con la judicial cuando hay que definir, pero no es fácil, ¿eh? No es fácil. Y efectivamente en alguna ocasión yo he visto investigadas, acusada y condenada, mujer nigeriana como autora de trata, pero porque además forma parte de traer a alguien y que la recibe y que la explota y que la amenaza y que etcétera, etcétera, y por tanto al final es condenada, pero ver que realmente ella fue en su momento víctima de trata, hace años, ella sufrió el mismo proceso, pero ahora está ostentando otro rol. Pero hay que definirlo en el proceso judicial, y está el 177 bis apartado 11, está la excusa absolutoria, los delitos cometidos como víctima de trata, pero por la presión que recibes como víctima de trata, deben quedar exentos de responsabilidad criminal, pero plantea no pocos problemas, porque puede en ese procedimiento quedar exenta, pero ¿qué ocurre con los que ya han sido enjuiciados, sentenciados y con firmeza de sentencia? Porque las causas de revisión de sentencia están tasadas en la ley, no se puede así como así revisar todas las sentencias, y luego el indulto tampoco es la vía más útil en estos casos, es decir, complicado, es bastante, pero que tenemos que estar atentos, por supuesto. Bé, si us sembla, ja sé que hi ha més paraules, però si de cas fem ara la pausa, perquè si no, sí que proposaria que no la fem de mitja hora, com estava previst, sinó que la fem fins a menys 20, un quart d'hora, per fer un cafè, descansar una mica i llavors començar la darrera taula rodona. Gràcies.